de la vaga de graduats a l'Institut de Ciutadans per aquest acte doble, potser podríem dir triple, però vaja, doble ja està bé, per un cantó de commemoració de l'any 85 de la revista Mètode, que és un número que no és rodó, però no vol dir res això. L'Institut va celebrar els 90 anys i després el centenari, de manera que no té per què ser, i naturalment quan arribem al 100 també ho celebrarem, no? Això per un cantó, i per un altre, aquesta taula que cadascú des de la seva vessant farà la seva contribució a aquesta cosa que encara ens preguntem avui dia, després de segles de fer recerca científica sobre què és la ciència, no? Ja és sorprenent que encara ens ho preguntem. Qual cosa vol dir que segurament té moltes respostes o que no n'hi ha cap que sigui total. A mi em plau especialment com a president de l'Institut de tenir aquesta taula rodona aquí, aquesta presentació, com a ecòleg, com a president de l'Institut, com a alguna contribució que he fet algun cop a la revista Mètode, perquè és una revista que ens enorgulleix a tots els que fem recerca en aquest país, en aquests països, perquè, en fi, ja els explicarà el seu director i potser el rector de la Universitat de València els mèrits de la revista, però jo sí que voldria dir un parell de coses, no? Per un cantó, jo crec que és important recordar que la revista ha rebut diferents guardons. Els més recents, si no m'equivoco, el darrer de l'any passat, el Premi SACIR a la innovació, el Premi FECIT de comunicació científica el 2012, el Premi Prisma Especial del Jurat el 2009, el Premi APEC a la millor publicació el 2007, el Premi Ciència en Acció del 2006. I segur que me'n deixo algun, en Martí, si cal, ja hi afegirà el que cal. Els altres membres de la taula que m'acompanyen ja faran la seva aportació, però a mi sí que m'agradaria dir una cosa que segurament no és nova ni molt menys, no? Però la ciència jo crec que és el dubte i la recerca de la veritat, d'una veritat que mai és completa, per sort, si no els científics acabarien molt aviat la feina si trobéssim la veritat i aquesta fos immutable, malament. Però en canvi, doncs, la ciència és tot el contrari que el dogma, que és aquesta veritat immutable, ja sigui les escriptures, ja sigui la Constitució, ja sigui qualsevol altra veritat immutable que no es pot tocar, no fos que tots caiguessin fulminats per algun llamp diví, no? Què vol dir això? Vol dir que els científics cada dos per tres hem de refer el camí que han fet els nostres avantpassats en ciència, hem d'esmenar la plana molt sovint d'aquests avantpassats, i inclús dels que sembla que són els pares fundadors de la ciència, de la recerca, doncs de Newton, de Darwin i de tants altres que han sigut figures senyeres, han fet molta feina, però en algun moment segurament no han arribat a descobrir tot allò que cal i que altres, després d'ells, han pogut esbrinar. I que altres més endavant ho faran i desmentiran el que alguns dels que estem avui aquí hem trobat poc o molt important dintre del nostre àmbit. Hi ha una mica per cloure, hi ha un aspecte que em sembla interessant, perquè segurament el primer científic de que tenim notícia, deixant de banda els grecs, naturalment, però que la seva prova, la seva manifestació del dubte queda, està registrada a la Bíblia, va ser Tomàs, no? Que després va ser Sant Tomàs, és a dir, que no es creia en que el Crist havia ressuscitat fins que no va poder posar els dits dintre les ferides dels claus i la mà dintre la nyafra, la ferida del costat. Però una vegada ho va comprovar, llavors va dir que sí, que creia que el Crist era el Déu, de manera que va passar de la comprovació al dogma de manera immediata. Per tant, és d'aquests científics que no sé si avui li diríem, li posaríem aquest nom o no. Res més, jo penso que el que han de dir els membres de la taula és més interessant del que pugui dir jo. Si cal, ja intervendré després amb
amb la primera ronda, abans de donar la paraula a qui vulgui fer-la servir de l'assistència. Segurament el rector de la Universitat de València és, no diré tan responsable com el director de la revista, però molt, perquè d'algun lloc deuen sortir les misses, no? De que tinguem avui aquesta revista i que la puguem posar entre les primeres, si no la primera, de divulgació científica, d'alta divulgació científica del país, jo diria també que de l'Estat. I com saben que té, a més dels quatre números anuals en català, valencià, té una versió anual en castellà i en anglès, doncs per tant l'àmbit traspassa les fronteres. Per tant, molt de gust el senyor rector de València, si ens vol dir que cregui oportú sobre la revista i sobre què és la ciència. Endavant. Moltes gràcies. Bona vesprada, bona tarda. Senyor president de l'Institut d'Estudis Catalans, membres de la taula, companys, també estimats col·laboradors de la revista Mètode, com no, distingit públic, amigues i amics, senyores i senyors, és per a mi un honor estar avui ací, en aquest magnífic espai, amb tots vostès, o amb tots vosaltres, si m'ho permeteu, compartint la celebració dels ja 85 números de la revista Mètode. Vull, per tant, agrair a l'Institut d'Estudis Catalans i al seu president aquesta invitació. No necessite esmentar els lligams de proximitat que uneixen la Universitat de València en l'Institut d'Estudis Catalans. Parlant fa un parell de dies amb el delegat del president per a les activitats de l'Institut a València, el professor Juli Peretó feia memòria del DCT, del suport al DCT Col·loqui Internacional de la Llengua Catalana, al 15è Congrés de l'Associació Catalana d'Intel·ligència Artificial i a l'Espai Ciència de l'Octubre, Centre de Cultura Contemporània a València. És també un plaer compartir taula amb persones tan destacades en l'àmbit de la ciència, d'una trajectòria tan rigorosa i compromesa amb la investigació i la ciència. Parlar de Mètode és impossible sense fer referència al meu company i estimat amic Martí Domínguez, director de la revista. L'exemple pot ser més clar i cridaner de com l'aposta per la ciència ha caracteritzat sempre l'esperit de la Universitat de València. Ja des de la seva fundació, fa més de 5 segles, l'Estudi General va ser centre d'humanisme i tolerància. Destacades personalitats com, entre d'altres, Lluís Vives, Joan Plaça, Cavanilles, Gregori Mallans, o si voleu, més recentment, Ramon i Cajal, catedràtic també a Barcelona, van contribuir a la transmissió del coneixement científic. La Universitat de València sempre ha apostat per la ciència, pel dret de la societat a gaudir del coneixement. Memorable, anecdòtic, és l'episodi de 1909, quan l'Acadèmia Mèdico-Escolar, Associació d'Estudiants de Medicina, la meva facultat, va organitzar un homenatge a Charles Darwin amb motiu del centenari del seu naixement. Va ser, per cert, l'únic acte acadèmic organitzat en tot l'Estat en ocasió d'aquesta important efemèride. Aquest acte va rebre diversos atacs per part de la premsa conservadora més radical amb capçaleres tan atractives com que la Universitat de València ret, cometes, un homenatge al diable. La universitat pública ha actuat democratitzant el coneixement, incrementant la presència de dones i homes en l'àmbit professional i l'esfera pública, cohesionant la societat, però també, és clar, contribuint al seu canvi, a la seva transformació i millora. I això inclou la formació de ciutadania crítica, però també el desenvolupament local i territorial, la internacionalització i el compromís amb el teixit productiu, com demostren les nostres oficines de transferència i innovació, l'emprenedoria, els parcs científics i les fundacions universitat-empresa en les seues diverses modalitats, sense oblidar les xarxes científico-tecnològiques com els actuals campus d'excel·lència internacional, una iniciativa que, dissortadament, com saben vostès,
no ha rebut l'impuls suficient per fer realitat col·laboracions amb altres organismes públics d'investigació i entitats públiques i privades i empresarials. Però no hauríem d'oblidar que ciència és cultura i la seva difusió és, sens dubte, un dels nostres compromisos. I és especialment important recordar, en anys de profunda crisi econòmica, la ferma i continuada aposta de la Universitat de València per la ciència. La crisi ha tingut un fort impacte en la nostra societat i, per descomptat, també en la ciència. La inversió del govern ha patit una contínua davallada que ens ha portat una dècada enrere, almenys. Precisament és en els moments complicats i difícils on es veu el vincle d'una institució amb el teixit social de la qual en forma part. La ciència és cultura i la cultura és irrenunciable en una societat democràtica. Per això, des de la Universitat de València, considerem irrenunciable l'aposta per la ciència i per la divulgació científica. En aquest marc, la revista Mètode representa aquesta trajectòria, aquesta aposta per la ciència i la divulgació. Sempre ha estat aquesta revista un pont entre ciència, art i societat, i ha sabut convertir-se en revista de referència sense oblidar un estil i una estètica que la distingeix d'altres publicacions. Celebrem ara 85 números de Mètode, xifra que és motiu d'orgull per a tots nosaltres. I què millor que fer-ho parlant de ciència, de què és la ciència, en el marc d'aquesta insigne institució i envoltat de tants amics i amigues reunits en aquest homenatge al coneixement. I m'agradaria acabar amb una cita del gran poeta, autor de Rerum Nature, recentment recordat en el magnífic assaig, llibre, de Martí Domínguez, El somni de Lucreci. Una cita que en la vella traducció de Joaquim Balcells, llatinista catedràtic de la Universitat de Barcelona, queda: aquestes tenebres de l'esperit, necessari és que les dissipen la contemplació de la natura i de la ciència. Aquest és el taranà, el verdader esperit de la ciència, un mètode per a destriar el coneixement del dogmatisme i la superstició. Moltes gràcies. Moltes gràcies, rector Morcillo. Pere Estupinyà, si vols, vols fer-ho tu, sí? Endavant, doncs. Perdona, Pere. Jo sóc l'embolicador general, com sabeu. Aleshores, crec que per l'ordre me correspon parlar a mi, en el sentit que després ja entrarem pròpiament en el debat de què és la ciència. Teníem un PowerPoint preparat, no sé si... Màgia. Val, sí. Així? Val, molt bé, perdoneu. Bé, aleshores, vull que agrair als convidats a la taula que han fet esforços. Ara tinc por d'allunyar-me del micròfon. Tinc que agrair a la Jorge Bañesbera, a Pere Estupinyà, que acaba de vindre d'un vol transoceànic, al propi Ramon, que també ha hagut de canviar la seva agenda, al rector, que ja sabeu les dificultats de coincidir i d'aconseguir un acte així, però crec que, tot i que no és un número redó, a mi m'agrada el 85, és un número que crec que d'alguna manera va fent etapes, són baules d'una llarga cadena que jo a mi m'agradaria un poc anar-vos explicant, no? Un poc el que és la pròpia revista. Diguem que Mètode és un lloc on pensar la ciència. Parlem de divulgació científica, però sí que voldríem que fora alguna cosa més, que fora un lloc on l'assaig, on la transversalitat del coneixement, on la unió entre lletraferits, escriptors, filòsofs, assagistes i els propis científics tinguera un fruit, una fructificació. I de fet és el que realment és el taranà que ens espenta. És una revista trimestral que publiquem al mateix temps en català i en castellà, és a dir, fem aquesta coedició, tot i que el mètode és de naixença catalana plenament, com la mateixa capçalera.
i després al mateix temps la tenim en anglès en la web. Aleshores són els tres idiomes els que cada número apareixen en la a l'abast dels lectors. En aquest sentit també tenim aquesta visió de conjunt del coneixement. I alhora, com sabeu, aquest número últim està dedicat al canvi climàtic, l'anterior ha estat dedicat al que és la ciència. Sempre n'hi ha un tema central que és el que dona cos a la revista, però sobre la qual després creixen altres temes, articles anteriors, pot ser una mica més divulgatius, i columnes d'assaig, de reflexió, entre els quals estan així els columnistes, els tres dels columnistes que participen en la revista. De fet, crec que Jorge és dels més antics, però que ja duen una llarga trajectòria treballant amb nosaltres, i jo s'estic molt agraït. I aquest és un dels últims números que dona lloc a aquesta presentació. De fet, és una manera de reunir-vos. Abans el Joan Domènec ha comentat aquesta pregunta de què és la ciència, com si encara ens tinguem que preguntar-la. Aquestes preguntes doncs, no és fàcil de contestar. Val? I fixeu-vos que, i ara després tornaré sobre això, fixeu-vos que jo fins i tot com a director de la revista de vegades haig de dir a estimats companys meus de l'acadèmia que allò que fa ell no és ciència. I aleshores tinc moments de virulència verbal al despatx perquè efectivament és difícil escatir, tirar la línia roja sobre si allò és coneixement científic. Fixeu-vos que jo estic en una facultat que es diu Ciències de la Informació. I a partir d'ahí podríem parlar de ciències polítiques, de les pròpies ciències socials, de les ciències d'educació, etc. Bé, fixeu, aquesta és la trajectòria. Va començar Mètode l'any 1992, per tant ara tenim 23 anys. Va començar sent una revista un poc de difusió de la pròpia investigació de la universitat i a partir del número 19 que vaig començar a dirigir-la, vaig decidir que no parlara de tot, sinó centrar-la exclusivament sobre els continguts científics. Diguem-ne que el benemèrit i estimat John Fuster va ser l'últim dels humanistes, humanistes en el sentit literari, que va aparèixer a Mètode, i a partir d'ahir ja ens endinsarem en el terreny del conreu científic. I bé, hem anat treballant, hem anat creixent, fent aquests passos sorprenents, però que cada un d'ells són dificultosos, posar-li preu, abans una revista gratuïta, fer-la color, dur-la als quioscos, tot això són aventures que, així, Joan Domènec, que també té experiència en aquest sentit, no sabeu, no podeu ni imaginar el que costa tot això. I tot això, a poc, introduint-se amb col·laboracions d'artistes, ahí teniu al final una de les portades de Manuel Boix, un dels grans pintors valencians, i de una bona colla de pintors valencians que han anat participant i que a poc s'han constituït en part essencial de la pròpia revista. És a dir, ara no concebim un mètode sense un artista convidat amb el qual d'alguna forma interaccionem amb ell. No ens interessa publicar la seva obra artística, sinó el que ens interessa és treballar amb ell i sobre aquesta osmosi dur endavant una obra artística interessant. I en aquest moment s'han passat gran part dels artistes valencians i catalans també, per les pàgines de Mètode. I arribem fins així, fins a aquest número. Vegeu que quatre números en tres diapositives se van 23 anys, bé? Però realment és un treball que cada any és una fita d'anar passant i anar superant. I sobretot aquests temps de crisi han estat temps també difícils per tot el que ha representat. Alhora jo vull que animar-vos a que més visiteu en la web. És a dir, perquè realment Mètode té tres nivells divulgatius. Hem vist el primer, és la pròpia revista. Té un segon nivell divulgatiu, que és la pròpia web. En aquests moments estem al voltant de 50.000 seguidors al mes, mensuals. És a dir, és una xifra ja molt considerable i que estem molt contents. Evidentment, no podem comparar-nos amb altres mitjans generalistes, però per a una revista d'aquest estil és una quantitat que ens ha costat també molt d'aconseguir. I això ha estat fent diversos nivells de divulgació. Un dels de seccions de més èxit han estat els perquès de Mètode, on els lectors envien una pregunta i un científic la contesta. Aquesta de per què els humans tenen pèl púbic
ha estat la més visitada de la història de Mètode, no? Però perquè els humans tenen pèl púbic. Les coses són així, no? I aleshores això també es va a tindre un pic en les visites d'aquestes 50.000 que he comentat abans. Però en definitiva teniu moltes notícies, teniu un bon seguiment de l'actualitat científica, no exclusivament de la nostra universitat, perquè no és el nostre objectiu, sinó de la, podríem dir, de l'actualitat científica general dels països catalans, i també perquè tenim també molts col·laboradors catalans, i això fa que hem anat creixent, fins a tindre la petulància de parlar de Mètode TV. I hem fet una televisió que en definitiva són vídeos que pengem en YouTube, una camareta qualsevol, però que produeix pruïtges en alguns altres que diuen que han fet una televisió fins i tot, no? Però realment és una cosa molt humil, però que dona molt bons resultats. De fet, vosaltres tres esteu emplaçats ara per a que parleu de què és la ciència per a un mètode TV. Ho dic perquè és important. És important tots aquests nivells, que és el que ens permet el YouTube d'assaig, també on podríem dir que atraquem a un, atraquem en el sentit de que li posem el micròfon a un científic i li diuen quin llibre de ciència estàs llegint, i ens interessa que faci ràpidament, en dos minuts, una descripció del llibre de ciència i per què li agrada, sense preparar-se massa. Les entrevistes, tot això, les pròpies seccions, algunes d'elles tenen els seus vídeos, tot això fa que tinguem aquest nivell de visites en aquests moments. I finalment, la part més acadèmica, que és aquesta versió en anglès que publiquem anualment, però ja vos dic que trimestralment està a la web, és el Methods Science Studies Journal, hem posat aquest nom així aparatós amb el desig, o la quimera, fins i tot, pot ser d'entrar en els índexs d'impacte, però és cap a on anem en aquest moment. Els articles estan tots repassats per dos referis, són revisions cegues, alguns de vosaltres heu estat referis i víctimes de les nostres urgències, perquè realment això també augmenta molt el treball, però de moment hem aconseguit entrar en els índexs de socials i tindre una certa posició, és a dir, per al món acadèmic resulta útil aquesta indexació dels articles. I al mateix temps també, sorprenentment, facilita tot el procés de visites. I aleshores tenim aquests tres nivells que complementem, i ja vaig acabant, aquesta cunya publicitària entre el que és la convocatòria i també els 85 números de mètode, que són les monografies. Alguns de vosaltres heu participat en l'últim llibre que hem fet amb Jordi Emanuel i Salvador Massip, els científics i referits, ha estat un llibre molt, molt ben ressenyat i molt, molt ben qualificat. Vos el recomano molt per les lectures, el teniu així fora com a un de les coses que podeu vosaltres endur-vos a casa, però també vull recordar que nosaltres vam traduir, Jaume Terrades va fer la traducció de l'autobiografia de Darwin, és la primera vegada que se tradueix al català, és una autobiografia preciosa, bellíssima, que vos la recomano molt, i dels nostres naturalistes, que va fer Josep Maria Camarasa, també persona molt estimada amb Jesús Català d'aquest institut. Tot això són monografies que una vegada a l'any anem publicant i són ofertes que fem als nostres lectors. Realment són guardons, són regals que fem als lectors. I finalment acabem amb un observatori que hem creat de com se divulga la ciència als mitjans de comunicació. Crec que resulta molt útil veure les males praxis de vegades dels nostres companys periodistes, males i bones també, és a dir, no se tracta d'anar a buscar l'errada, però sí que d'alguna manera advertir quan se fa un sensacionalisme innecessari. Ell és un grup de treball de l'Observatori de les Dues Cultures i ens permet, d'alguna forma, estudiar el tractament informatiu de la ciència als mitjans de comunicació, amb també molt bons resultats, no? Des del punt de vista de contacte amb el món del periodisme i amb i fins i tot amb els sectors acadèmics. Aquesta és la Mètode TV, és una foto que vam agafar d'agència, però que va produir també gran inquietud. En definitiva, el que busquem és acció, la unió de les dues cultures, també del món periodístic i del món científic, reconciliar de vegades aquests dos universos que a priori pareix que van reconciliant-se, però que certament costa molt que el científic pensi en el periodista i a l'inrevés, tornar a aquesta actitud un poc més
d'unió del coneixement, d'allò que ha dit el rector, que la ciència és cultura. Sabeu perfectament com amb l'inici de la crisi, i ho sé per pròpia experiència, el primer que ha caigut dels mitjans de comunicació ha estat la ciència, sense cap problema. D'això són culpables, evidentment, els periodistes, però també els científics, perquè potser hauríem d'haver protestat molt més. Tampoc sé si haguem aconseguit alguna cosa protestant més, però en qualsevol cas crec que és important insistir en aquesta col·laboració. Bé, finalment, doncs, aquesta gent que s'ha guardonat, doncs, crec que és important recordar-los perquè d'alguna manera ens han ajudat en moments també que de vegades és difícil. Tots aquests guardons el que fan és recolzar-nos, donar-nos més ímpetu, més espenta. I, en definitiva, resumint, 23 anys divulgant la ciència, compromesos amb la ciència, amb la investigació i la reflexió, promovent un concepte global de cultura, que crec que això és molt important, i esperem poder seguir això desenvolupant-ho molt més anys, i amb la vostra col·laboració. I aquests punts suspensius són explícits. Realment necessitem que vosaltres també sigueu mètode, i també ens recolzeu i parleu de nosaltres. Molt bé, moltíssimes gràcies. I ara jo voldria dir una cosa, ja per a presentar aquest número que és la ciència. Abans he fet aquest comentari de que fins on estan els límits del coneixement científic, és a dir, comentàvem les ciències socials, parlàvem de les ciències de la informació, un filòleg, la ciència, què penseu? Un politòleg, un sociòleg, tot això jo tinc amb molta freqüència aquestes dificultats. I en definitiva tot va vindre perquè vam fer un congrés, que jo us explico ràpidament el motiu d'aquest número que vaig dirigir jo, aquest número de què és la ciència. Vaig fer un congrés a la Universitat Méndez Pelayo i vaig convidar a un periodista de l'agència EFE i va dir davant de tot el món, va dir la ciència, tot, va dir realment, tot és ciència. Tot el coneixement de ciència. I clar, va enfonsar completament aquell congrés que era sobre periodisme científic, perquè és un congrés sobre periodisme. I allò va ser ja un primer conat de picar-nos les crestes el periodista d'EFE i jo. I que, però en definitiva, el que representa és una dificultat que constantment se'ns presenta. Hi ha realment un coneixement científic? Bé, veureu que el número intenta contestar això. Amb col·laboracions molt ben triades de John Brickman, un dels autors de les impostures intel·lectuals, un llibre fonamental en la història del coneixement científic, i ho dic així, crec que és un llibre importantíssim. Està també Eliot Sober, un filòsof de la biologia brillantíssim. Hi ha també l'amic Jorge Van Esbert dins del col·lectiu dels científics, que parla des de la física però també des de la seva transversalitat, des de la seva visió transversal. I alhora hem convidat agents socials, una historiadora, Susana Priest, que és directora de Science Communication, una revista d'impacte del món de les socials, Pedro Ruiz Castells, historiador també, i Patricia Fara, una historiadora d'Oxford excepcional. Molt bé, és molt interessant llegir, i vos anime, perquè després del número jo seguisc igual, exactament. He arribat a la conclusió que tindré que seguir lidiant, perquè realment les línies són complexes. I sense més, jo, si me permets, jo estic agafant un poc el paper de l'estimat Joan Domènech, però crec que m'agradaria començar, a lo millor, que vosaltres pensareu una possible definició en 140 caràcters de Twitter, però de què és ciència, si poguereu vosaltres en el moment de... Jo sé que Jorge té els seus aforismes perfectament a mà, però sí que m'agradaria poder fer algunes definicions rotundes de què és ciència. Molt bé, moltes gràcies. Ramon Folch, endavant. No sé si ja directament dir què opines sobre aquesta ciència o després de la teva intervenció. Tu mateix, endavant.
Moltes gràcies, president. Bé, fins ara ha estat la part fàcil, hem parlat de mètode. Això és molt fàcil, és una revista magnífica, tots estem encantats amb la seva existència i ningú crec que pugui objectar res a les moltes coses encertades que s'han dit. Ara em toca obrir el foc, pel que sembla, amb la part complicada de la sessió, perquè el mateix Martí Domínguez ens ho acaba de comentar, malgrat els nombrosos intents que en aquests darrers temps s'han fet per arribar a establir una definició comprensiva, unívoca, incontestable, continua havent-hi una gran diversitat d'opinions entorn d'aquesta qüestió. A mi em fa sentir especialment incòmode, a més, si jo aquí, no tant qui obri el foc, sinó simplement qui intervingui, perquè amb tota honestedat ho he de dir. Jo sóc una persona, sí, de formació científica, que té una activitat en el terreny de la ciència, però no responc al model típic i tòpic del científic, si és que per científic típic i tòpic hem d'entendre una persona que es dedica a la recerca o bé a la docència de la seva pròpia matèria. No? Això em col·loca en una situació relativament perifèrica, que possiblement té alguns avantatges en termes d'observació, però alhora també té alguns inconvenients en termes d'acuïtat descriptiva. I en tot cas, corro el risc de ser considerat una mica intrus a l'hora de fer segons quines afirmacions. Però, com que m'he passat la vida fent d'intrus i de heterodox, ja ha arribat un temps, una època amb els anys que ja m'hi he acostumat i tant me fa. Vull dir que si el que dic us sembla interessant bé i si no, doncs us en demano excuses. En primer lloc, de què estem parlant? Estem parlant de recerca, jo ho acabo de dir, estem parlant de pensament científic, estem parlant de transformació de la realitat a partir d'aquesta recerca i d'aquest pensament. Tot això són aspectes de la ciència. Potser no és allò que la defineix, però sí que és allò que la justifica, perquè sense tot això, la pura i simple definició nua d'aquesta activitat entelèquica tindria un interès molt relatiu. Algú ha dit, i trobo que és una definició tautològica, però divertida, que ciència és allò que fan els científics. Clar, llavors hauríem de preguntar que els científics, diu, això hi ha un altre dia. No? Però sí, efectivament, ciència al final és el que fan els científics. Tòpicament se'n deia que la ciència és una forma d'accés al coneixement a través del mètode científic, però llavors has de preguntar què és el mètode científic. A mi em sembla, fins i tot a riscos de ser una mica atrevit, que és una forma de coneixement verificable a la qual s'arriba utilitzant dades verificables. Penso que la verificabilitat, i no dic l'objectivitat, que jo crec que és una cosa que no existeix perquè sempre tot es fa a partir d'una observació subjectiva o d'una actitud de la gent causal, i per tant l'objectivitat, això sí que és un ent de raó, difícilment cientificitzable. Penso que la verificabilitat és la principal característica. El terme verificabilitat probablement subsumeix molts altres termes com la mesura, la repetibilitat, etc. És una cosa verificable. Al revés de moltes altres formes de coneixement, que històricament per altra banda han ocupat la major part de la història de la humanitat, que no pretenen la verificabilitat, simplement en tenen prou en que la gent se les cregui. I és això que, per simplificar, avui mateix s'ha abocat el tema, se'n diu el dogma, en les seves diverses formes, en les seves diverses manifestacions. I enfront d'aquesta veritat revelada, d'aquesta condició infusa, o fins i tot de la condició especulativa d'un pensament que no necessita cap dada, que simplement es nodreix d'ell mateix, hi ha una manera diferent de fer, que arrenca de l'obtenció a partir de dades verificables, que vol dir que per tothom són les mateixes, i comença a reflexionar i arriba a conclusions a son torn també verificables i justament per això superables, desestimables. No? Clar, ha estat molt bé que el rector Morcillo justament comencés citant Lucreci, que ja parla de ciència, i diu, no, esclar, parlar de ciència algun segle abans de la nostra era pot ser una mica agosarat, o potser no, perquè a cada vall, en el nivell en què eren capaços de fer segons quina mena d'observacions o de constatacions, però els pensadors grecs, alguns dels pensadors grecs,
sens dubte, pensava en deixar. Lucreci seria un cas extrem, perquè inductivament, no podia fer-ho deductivament, com és natural, però inductivament estableix una sèrie de principis que després el pensament científic, diguem-ne modern, contemporani, diríem del Renaixement ençà, no ha fet més que consolidar i desenvolupar, des de la teoria atòmica fins a l'evolució. Són coses que estan completament prefigurades a darrere una teoria, no prefigurades, expressament dites inductivament. No? Vull fer notar un parell de coses i acabaria aquest possible primer torn encara. L'una, una curiosa característica que és l'existència, en primer lloc, m'agradaria començar per aquí, el concepte d'obstacle epistemològic, que és probablement el principal element, el principal perpal, el principal al suprem a partir del qual podem entendre l'actitud de la ciència. Probablement, si alguna cosa fa la ciència és superposar-se constantment i vèncer els obstacles epistemològics. El concepte d'obstacle epistemològic va ser descrit per un filòsof de la ciència, per Gaston Bachelard, ja fa una colla d'anys, i en definitiva venia a dir que la possessió d'un corpus de coneixement i per tant d'un conjunt d'axiomes i apories a través de les quals veus el món, et doten de les eines per entendre'l i alhora dels obstacles per mirar-te'l d'una altra manera. I és molt bonic veure com el coneixement científic, particularment en aquests últims 200 o 300 anys, cada vegada que ha avançat, ha pogut anar endavant gràcies a l'actuació de persones que han vençut aquest obstacle epistemològic. És a dir, que o bé per la seva extrema gosadia, o fins i tot, en alguns casos, pel seu desconeixement parcial del conjunt d'apories que constituïen el corpus cognitiu dels qui els precedien, han pogut mirar-se les coses d'una altra manera. És a dir, no podem, per exemple, ser capaços d'entendre tota la mecànica quàntica, la física quàntica, com una evolució de la mecànica newtoniana, perquè és una altra cosa. No podem entendre els principis de l'evolució darwiniana a base d'anar explorant tot el coneixement aristotèlic que hi pogués haver-hi abans. I és molt curiós veure com aquests grans salts en el coneixement científic, a més a més el fan, això ja és un comentari impertinent que m'agrada de fer, persones que estaven fora de l'acadèmia, que estaven fora precisament de la ciència normal, per utilitzar termes doncs, també ben coneguts. No? Pasteur era un senyor que es dedicava a la comercialització de vins. Faraday era un tipògraf. Faraday era un tipògraf que llegia mentre es componia l'Enciclopèdia Britànica i es va començar a interessar per una cosa que es deia electricitat, i gràcies a això després va anar a continuar i capgirar completament els conceptes excessivament voltaics de l'electricitat per obrir les portes a l'electromagnetisme i tot el que això representa. El propi Einstein doncs va dedicar una part de la seva vida a fer de corredor d'assegurances. El cas nostre, Ramon Margalef, és un autodidacte que comença a interessar-se, no a interessar-se, no, però a cultivar la ciència normal ja quan és una persona adulta, ja ha fet el servei militar i la guerra, en el seu cas, o el mateix Darwin, que en el fons era un clergue, un estudiant desorientat de clergue. Bàsicament era això, tan desorientat estava que bom, es va embarcar a veure si claria les idees. I tot això crec que és en gran mesura perquè aquestes persones no tenien aquest obstacle epistemològic al qual vèncer. En definitiva, però, a través de la falsació, a través de la mesura, a través de la reconsideració de l'axioma, es procedeix a la verificació provisional de les realitats. Potser, i amb això acabo, a la ciència, si alguna cosa la defineix, és la verificabilitat, però encara més la reconsideració, la reformulació, no? la desestimació de la veritat provisional. És a dir, en definitiva, és un estadi de permanent provisionalitat en el coneixement. La qual cosa no deixa de ser una paradoxa, perquè el format de coneixement que ha capgirat el món del Renaixement ençà es reconeix en ell mateix com una forma provisional de comprendre les coses. Gràcies, Ramon. Ara sí, Pere Estupinyà, endavant. Moltes gràcies.
Va, jo sí que m'atreviré a fer una definició. No, no, en 140 caràcters, impossible, no? Però, bueno, d'una manera així com a molt bàsica, perquè pensava, no?, com se podria definir la ciència, i realment és molt bàsic i té molts matisos, no? Però seria potser com un mètode de creació de coneixement basat primer en l'observació, després establir hipòtesis a partir d'aquesta observació, després fer una experimentació per a veure si aquestes hipòtesis són certes o no, i després una interpretació objectiva dels resultats. Llavors, aquí entren, evidentment, tots els matisos i totes les forces i els actors que en sociologia de la construcció social de la ciència s'estudia, però això podria ser com uns pilars bàsics del que podria ser de manera molt de nou bàsica la ciència. Dins d'aquests pilars, a mi n'hi ha un que particularment m'interessa molt, que és la interpretació objectiva dels resultats. I aquí hi ha un fenomen que es diu cherry picking, no sé si heu sentit parlar dels científics, imagino que sí, no? El cherry picking data, que és, cherry picking és triar cireres, no? Tu tens un cistell de cireres i tries les que són més bones, les que estan més madures, no? Llavors els científics moltes vegades fan això, o sigui, tenen unes dades i agafen les dades que els serveixen per a defensar les seues hipòtesis. Llavors, tot i que sí que són dades científiques, tot i que sí que seran dades verificables, l'actitud no és científica. Pensem en casos com el canvi climàtic. No? Tu pots... casos on hi ha molta complexitat interna dins del món de la ciència. Tu pots agafar unes dades, si tu realment vols defensar que el canvi climàtic és l'amenaça més gran de la Terra, pots agafar unes dades reals i seleccionar-les per a defensar aquesta postura. I si vols el contrari, també passa. Jo visc als Estats Units i estic rodejat de gent que treballa en lobbies nuclears, lobbies de transgènics o antitransgènics, i la mateixa persona pot defensar una teoria o una altra fent cherry picking data. I això, de fet, no ho fan els científics, però ho fem molt nosaltres també en la vida quotidiana. Llavors, és molt difícil, jo crec, no només pels científics, sinó per a nosaltres mateixos, ser objectius, no? I dius, si estic simplificant molt, però quan tu veus un partit del Barça-Madrid i dius, no, agafes les jugades que t'interessen per a defensar que mereixia o que era penal o que ha sigut injust o el que sigui, no? Llavors, esta part d'objectivitat crec que és un dels punts més interessant. Jo, un dels articles que vaig escriure a Mètode era pensa com un científic, no com un advocat. Jo crec que els advocats fan justament això. O sigui, ells tenen un client que els força a demanar, a defensar una postura. Llavors busquen les dades que ajuden al seu client. I si troben algo que no encaixa, que el pot inculpar, això ho amaguen. ¿Vale? Llavors els advocats primer tenen la conclusió i després busquen les dades. El bon científic primer té les dades i d'aquí trau les conclusions d'una manera objectiva. Però ja explico una cosa, perquè a mi el que m'agrada més és explicar històries, no? I justament jo he arribat avui dels Estats Units i m'ha passat una cosa. Jo tenia el vol Washington-Nova York, Nova York-Barcelona, però el primer s'ha retrasat, m'han canviat de vol i corrent a Nova York, al final m'han ficat un vol a Madrid, de Madrid i tal, però m'he trobat una catalana que me dia, ai, vas a Barcelona perquè m'estan canviant el vol, i llavors al final hem anat junts, no a l'avió, però sí que hem estat 4 hores a Madrid esperant l'enllaç, i resulta que era una investigadora del clínic. I bueno, ens han ficat a parlar de què és quina investigació fa, m'ha explicat un munt de coses, i de cop m'ha explicat una cosa que m'ha semblat espectacular i per això la volia explicar, no? Ella està investigant un aspecte de la malaltia de Crohn. La malaltia de Crohn, que és una malaltia autoimmune que afecta els òrgans interns, les inflamacions, i hi ha casos molt greus que acaben en fatalities, i diu, mira, han fet una cosa aquí que és molt pionera a nivell mundial, que és fer com un reset del sistema immune.
Dic, com? Dic, sí. Los extraem... O sea, els extra... o sea, això ha sigut algo que de fet estava als Estats Units ella presentant aquests resultats. Els traem... No ho explicaré perfecte, perquè m'ho ha dit així, a més, en un jet lag. Que... Però era una manera d'extraure sang, d'extraure uns siguin cèl·lules, fer el tractament que se fa a gent que té càncers, té leucèmies, per d'alguna forma deixar-los durant un període molt breu, potser uns dies, una setmana màxim, sense sistema immune, i després tornar-los a generar el sistema immune... i parteix de zero, o sigui, si s'han vacunat no serveix de res, els han de tornar a vacunar. O sigui, sé que no ho estic explicant molt bé, però és una mica, diu, és que en situacions de vida o mort doncs, han salvat pacients que s'haurien mort, els han salvat, i això ja està publicat. Diu, el que passa és que no entenem ben bé com funciona això. I jo el que estic investigant, ella com a bioquímica, o sigui, els metges han fet aquest tractament, vale? Han pensat que podria funcionar, funciona, però ella està investigant què és el que està passant allà, per què funciona, o sigui, intentant entendre el mecanisme intern d'este reset del sistema immune, no? I llavors això m'ha dit, dic, mira, això és la ciència, no? No només veure que això funciona, sinó intentar entendre el per què, no? I m'ha semblat una anècdota interessant per a explicar. Després, poso que continuarem parlant d'estos matisos sobre el que és la ciència. Gràcies. Gràcies, Jorge. Toca tu ara. Endavant. Bé, gràcies. Se sent? Sí. Bé, primer de tot, bon aniversari a la revista. Penso que té un mèrit enorme i espero que d'aquí 30 anys ens tornem a trobar per celebrar un altre aniversari com aquest. Bé, què és ciència? Jo és una pregunta que me l'he fet sempre i la veritat és que durant molts anys he anat de confusió en confusió perquè cada vegada que t'apropes a un pensador científic, a un filòsof de la ciència o a un científic en actiu, trobes una resposta diferent, no? I la veritat és que hi ha autors com, per exemple, Feyerabend, que va llançar el tovalló i va dir, bueno, hi ha tants ismos com a persones, potser és una quimera l'existència del mètode científic. I bueno, vaig estar pràcticament un any pensant sobre això. Després de gairebé 40 anys fent ciència en alguns aspectes. I he arribat a una conclusió de que la pregunta... Com a mínim de la pregunta. I la pregunta és, existeix el mètode? I si sí, si la resposta és sí, la segona pregunta és, aquest mètode és únic o no és únic? Bueno, al final vaig escriure un article molt llarg que va publicar el Konrad Lorenz Institut de Viena i el títol hi era provocatiu perquè, imitant un famós teorema de la matemàtica de les equacions diferencials que parlen sobre l'existència i unicitat de les solucions de les equacions diferencials, que va ser un teorema que em va impressionar molt quan vaig fer física, perquè el professor de matemàtiques va estar tot un any per demostrar aquest teorema, no? Bueno, pues el títol és sobre l'existència i unicitat del mètode científic. Jo crec que sí. No sé si arribaré a donar la meva opinió en pocs minuts, però jo crec que hi ha, sí, tres principis que s'han de respectar perquè podem parlar un mètode que té tres principis. Si respectes aquests tres principis fins al màxim possible, ja pots, la proposta és que pots dir que el que estàs fent és ciència. Quins són aquests tres principis i quins són els beneficis? Bé, primer, el principi d'objectivitat amb perdó. El principi d'objectivitat vol dir que si tenim un observador i tenim la realitat, perquè això sí, la realitat, la ciència el que vol és comprendre la realitat, això sí que ens podem posar d'acord, és fàcil que ens posem d'acord, hi ha milions, bilions de maneres d'observar un tros de realitat. Respectes al primer principi, si tries la manera
que estigui al teu abast, de manera que afectes el mínim possible tant a l'observador com allò que observes. Clar que tenim límits i podem arribar fins i tot a la física quàntica on potser hi ha un límit de la pròpia realitat. Però això ens garanteix quelcom de molt important i és la màxima independència possible del que ha fet la teoria i de la complexitat de l'objecte que estem estudiant. És a dir, la idea de la universalitat de la ciència ve de respectar aquest principi perquè cau igual una poma que una pera. És a dir, si el Newton li hagués caigut una pera sobre el cap, doncs l'equació seria la mateixa. I seria la mateixa si cau al planeta Terra que si cau a qualsevol altre planeta, i seria la mateixa si cau en el paleolític o cau en aquest moment. Bueno, l'única dubte que tenim a la física actual és del temps de Planck, és a dir, amb 10 a menys 34, abans no sabem exactament què passa. Però a partir d'aquí jo crec que el principi d'objectivitat és important. És un principi que en realitat el que va defensar més això va ser un físic, va ser en Erwin Schrödinger, encara que s'ha parlat molt en filosofia. Però no és menys científic el que arriba menys lluny amb l'objectivitat, perquè clar, per un físic és molt fàcil ser objectiu, perquè quan mires una carambola de billar doncs no afectes a la carambola, les boles no es posen vermelles perquè les estiguis mirant, ni tu t'afectes tampoc. En canvi, un psicòleg que està analitzant un pacient ja depèn de si és guapo o no és guapo, si té una veu agradable, com fa la pregunta, com la deixa de fer. Però tan científic és un psicòleg com un físic si tots dos porten al límit la idea d'objectivitat. El segon principi és el principi d'intel·ligibilitat. Bueno, això és la hipòtesi del món real. La realitat es pot comprendre, és una hipòtesi forta. Misteri és la diferència entre el misteri en ciència i el misteri en qualsevol altra idea, en la idea religiosa. En una religió el misteri s'accepta com misteri, ningú espera resoldre un misteri religiós. En ciència sempre és provisional i el misteri és... què vol dir resoldre un misteri? Què vol dir comprendre? Bueno, comprendre no és descriure. Al principi de qualsevol disciplina científica hi ha descripcions, però comprendre és, aquí sí que podem dir un aforisme, és la manera més compacta de cercar què hi ha de comú entre coses diferents. És a dir, amb un tros de realitat no es pot comprendre res. Necessites com a mínim dos. És a dir, és la part comú a diferents realitats. El que fa el científic és, d'una manera més poètica de dir-ho, és la mínima expressió del màxim compartit. Això és la intel·ligència científica. Bueno, quan explico física i explico la segona llei de Newton, per exemple, per dir una que tothom coneix, i expliques que la força és igual a la massa per l'acceleració, segona llei de Newton, estàs dient quatre coses. Però quatre coses, jo exigeixo que, bueno, que plorin de plaer quan sentin això, de goig intel·lectual, perquè en realitat estàs dient que qualsevol moviment clàssic, diguem-ne, es pot representar, tenen això en comú. És a dir, què tenen en comú una papallona que salta d'una flor amb una altra, amb un planeta que gira entorn del Sol o del sistema solar entorn de la galàxia? Força igual a massa per acceleració. És a dir, és la comprensió amb N és la compressió sense N. I si vas més enllà ja és reduccionisme. Però la idea de la intel·ligibilitat és aquesta. Quin benefici tenim per ser intel·ligibles? Bueno, pues, Déu-n'hi-do, és anticipar tant en el temps com en l'espai. És a dir, poder calcular qualsevol trajectòria, qualsevol moviment, en qualsevol moment i en qualsevol punt de l'espai. També aquí podem dir que és un principi que hem de portar al límit, que és més fàcil per un físic, els físics tenim més prestigi perquè fem la trampa d'utilitzar els sistemes més senzills. No? Un biòleg té més futur, no diem un psicòleg, que tracta segurament l'objecte més complex que hi ha en tota la galàxia. No? Però tan científic és un o tan intel·ligible pot ser un com l'altre. I tercer principi, bueno, també és molt important, el tercer principi seria una,
seria una proposta d'en Popper de la idea falsacionista, una conseqüència d'aquesta idea, perquè el falsacionisme ja és en si tota una filosofia de la ciència, i és la idea de que qualsevol veritat, entre cometes, científica, entra en col·lisió amb la realitat, ha d'entrar en col·lisió amb la realitat, i per tant, si la realitat no té dret a desmentir amb un experiment real o amb un experiment inventat, com deia l'Einstein, un Gedanken experiment, llavors això no és ciència perquè no es pot connectar. Jo entenc que quan dius verificar estàs parlant d'això. Verificar no en el sentit de veure si és veritat, perquè això no té massa valor en ciència, perquè l'experiment següent pot fallar, però verificar s'escriu amb minúscula, però falsar s'escriu amb majúscula. Amb una vegada que funcioni, és a dir, no hi ha una frase més estúpida de les que utilitzem normalment com l'excepció confirma la regla. És a dir, si trobem una excepció, s'ha acabat per sempre amb la regla. No? És a dir, aquesta és la idea. Bé, la idea del principi dialèctic és que des del moment que trobem una contradicció, una paradoxa de contradicció, és a dir, si no encaixa el que estem observant amb la creença o amb la veritat vigent que tenim, o canviem la creença o canviem l'observació. El que no ens podem quedar és amb una incoherència. I d'això també hi ha molts exemples. I també hi ha la paradoxa d'incompletitud. Estem veient una cosa i no tenim ni A ni no A. No tenim cap explicació. Llavors són les dues alarmes que ens fan progressar la ciència. Aquesta és la idea. Per què el principi dialèctic? Perquè el principi dialèctic el que fa és que la ciència canvi, que la ciència progressi. Tot això té, jo crec, unes conseqüències enormes i fins i tot pedagògiques. Per exemple, d'aquí, d'aquest últim principi, del principi dialèctic, he après moltes coses. I una de les coses que he après és el valor d'una contradicció. És increïble que els professors, en general, tant a l'escola com a la universitat, amaguen les contradiccions. Home, ja és prou difícil el que estic explicant, ara no vindré aquí a emprenyar amb una contradicció que encara tiraré més fum sobre el pobre alumne. O els museus. Els museus amaguen també les contradiccions sota la catifa. No? Bueno, per explicar una experiència de Cosmocasa, jo vaig estar 6 anys buscant una peça només per poder posar sota aquesta peça. No tenim ni idea de què és això. Llavors la gent esperava, perquè clar, si veus que hi ha una paradoxa o de contradicció o de buit, et quedes clavat i quedes, és el millor estímul per fer ciència, per fer coneixement. És a dir que ciència, per dir-ho d'una manera breu, no sé quants caràcters hi tindríem, però és qualsevol forma de coneixement amb la qual som el màxim d'objectius, el màxim d'intel·ligibles i el màxim de dialèctics. Això és ciència. I està clar que no tot és ciència. Excusem el rector, que té un vol que l'ha d'agafar per arribar. Gràcies. Molt bé, podem començar ara una interlocució, si cal, entre nosaltres mateixos i després per donar veu a qui vulgui intervenir. Si em permeteu, ja que tinc la paraula jo, voldria fer alguns comentaris sobre coses que ha dit en Ramon, en Pere i en Jorge molt ràpidament. En Ramon ha començat excusant-se perquè ell diu que és perifèric a la ciència. Bé, jo no crec que sigui perifèric, si no ets recercaire ho has estat, i a més la ciència té moltes maneres de fer-se. No? Però voldria explicar una situació d'un perifèric de la ciència que és, al meu entendre, qui millor sap explicar què és la ciència, com funciona la ciència a tots els nivells. La recerca, l'avaluació de la recerca, l'aplicació de la recerca, i això ho fa
amb novel·les de ciència-ficció. És Kim Stanley Robinson, que ha escrit sobre l'Antàrtida, sobre la terraformació de Mart, ha escrit sobre el canvi climàtic, ha parlat de Galileu i de la seva recerca i moltes altres coses. I per tant, més perifèric de la ciència que un novel·lista de ciència-ficció, que no és científic, però que escriu de manera meravellosa, no de ciència-ficció, que sí, sinó explicant què és la ciència, jo no he trobat cap altre, ni alguns d'aquests filòsofs de la ciència que s'han esmentat. Precisament, en una de les seves novel·les, El somni de Galileu, fa dir a Galileu que no ha pogut veure més enllà perquè anava muntat sobre espatlles de nans, i per tant no tenia, la ciència prèvia no era la que tenia. Bé, doncs això, naturalment, subvertir aquesta frase que és ben coneguda, només ho pot fer algú que faci ficció. Respecte al cherry picking, clar, jo en tinc experiència pròpia i també de col·legues de la facultat i altres llocs, amb molts casos de problemes ambientals que han arribat als tribunals. I un expert diu que les aigües del riu, per exemple, estan fetes un desastre perquè aquella indústria aboca no sé què, i un altre expert, de vegades a la mateixa facultat, diu que no, perquè els nivells d'aquelles substàncies estan per de sota del que Europa diu que han de tenir, no? I són col·legues que es coneixen i són amics, però han de fer aquest paper. És una situació de cherry picking absolutament terrible, perquè bé, doncs, llavors el jutge normalment el que fa és dir, doncs no em faig cas dels experts, i des del punt de vista jurídic jo dictamino tal cosa o tal altra, qual cosa doncs no serveix. I dues coses respecte a la presentació d'en Wagensberg. Efectivament, s'ha de ser objectiu, però un bon científic ha de disfrutar fent allò que fa, sigui el que sigui. I quan disfrutes vol dir que estimes allò que fas. I ho he dit més d'una vegada, no hi ha res més subjectiu que estimar. De manera que difícilment pot ser absolutament escèptic, eclèctic respecte a aquella recerca que tu fas, no? Per tant, objectivitat sí, però hi ha una part de subjectivitat molt gran, encara que sigui només aquesta, no? Perquè aprecies, t'agrada allò que fas. I després, un altre cas que també puc posar com a exemple d'una recerca feta per companys del departament fa molts anys i que té a veure amb el principi aquell d'incertesa de Heisenberg. Volien saber com era l'estructuració dels nutrients, de l'oxigen, de la sal i la distribució del plàncton dins d'una cova de les Illes Medes. I naturalment no es podia entrar dintre en immersió perquè llavors qualsevol estructura que hi hagués es desbaratava completament, no? La manera va ser introduir-se en aquesta cova, intubar-la amb tota una sèrie de tubs que després agafaven mostres al cap de 15 dies o 3 setmanes quan van creure que la possible estratificació ja s'havia tornat a fer, i deduir com era aquesta distribució d'organismes, de paràmetres ambientals, etc. I si això hi afegim allò que ens diuen els físics quàntics, no? que qualsevol observació et canvia totalment, ja l'electró ja no és allà on era, sinó que el fet d'observar-lo et canvia el sistema, bueno, doncs segurament l'observació fins a un cert nivell, fins a una certa mida, però per sota d'aquesta mida, quan anem al nano, potser l'observació ja no està permesa, perquè ens desbarata completament el sistema. No ho sé, naturalment no soc físic. Res més, qualsevol dels demés, Ramon, si vols dir alguna cosa. Puc respondre? Sí, per favor. A veure, respecte de l'estimació i de respecte de l'objectivitat, totalment d'acord amb el de l'objectivitat. Tu mateix has posat un exemple, que una cosa és entrar a la cova i del teu moviment crear un núvol que no pots observar, i l'altra és buscar la manera, és això que he dit, de les mil maneres, buscar aquella que menys afecta. Per tant, la idea, totes les crítiques que es faran a l'objectivitat es resolen si prens aquest principi com la millor manera o la manera que menys afecta el que estic mirant o el que estic mirant. Ara, no dir, no, com igual la cagaré, doncs ja és igual
quin sigui el mètode que utilitzi. No, no. El principi d'objectivitat diu que has de buscar el màxim possible. I l'estimació, compta amb l'estimació, perquè depèn de què és el que t'estimis. Si el que t'estimes és la teva teoria, molt malament. Perquè si dius, llavors sí que és pescar cireres, no? Que per cert, ho fa l'advocat, però no ho fa el jutge. El jutge ha de ser el més científic que pugui en qualsevol cas. No? És a dir, està claríssim que si t'estimes la teva teoria, tu faràs tot el que puguis per defensar la teva teoria. Si el que dius és que t'estimes a l'objecte que estàs mirant, també dolent. O sigui, d'alguna manera, entenent per sentiment o per creença allò que la realitat no pot negar, la ciència també es podria definir com el coneixement amb la mínima ideologia possible. O, per utilitzar un aforisme, les escletxes de la ciència s'omplen amb pasta d'ideologia i amb pasta estètica i amb pasta de sentiment. No? Endavant. Algunes coses que m'han suggerit les diverses intervencions que hi ha hagut, no? Són molt diferents, són molt inconexes, però suposo que una taula rodona ja ho vol, això, no? En primer lloc, aquest tema de l'objectivitat és un ritornello etern. És obvi que el Wagensberg i jo estem d'acord. Ell posa l'èmfasi en la part que no es belluga, jo poso l'èmfasi en la part que sí que queda alterada, ja està. Però aquest compromís de dir serem objectius en la mesura que minimitzem l'acció, aquest l'accepto plenament. No? L'he volgut subratllar però inicialment perquè en l'ús normal, en l'ús quotidià, es corromp molt aquesta actitud. Penseu que aquesta actitud que ara estem tenint, per exemple, respecte a l'objectivitat, és una actitud típicament científica, no? De dubte, de voler-ho fer bé, de no acabar d'estar d'acord, de matisar, etc. El problema és que la corrupció quotidiana del terme ens ha dut a considerar això com a objectiu. I clar, les coses qualificades com a objectives que surten cada dia al diari, en el 99,9% dels casos no ho són. Simplement són coses ponderables, això verificables, rigorosament tractades, però moltes vegades d'objectiu no tenen res. Més enllà del comentari, però, hi ha una reflexió, que seria la segona de les observacions que volia fer, que em penso que és higiènic, com a mínim, de tenir-ho en compte. I el fet que estiguem ara parlant d'aquestes coses, i no nosaltres, sinó dotzenes i dotzenes d'altres persones en altres moments de la història, no deixa de ser, en el fons, sorprenent, perquè el mateix Wagensberg també ho ha comentat, quan ha dit, esclar, pretenem partim de la pretensió que podem comprendre la realitat, no? És clar, l'hem de tenir aquesta pretensió, perquè si no, apaga i vamonos, per descomptat. Però malgrat tot, jo no deixo de sorprendre amb aquesta pretensió. És a dir, com és que ens plantegem totes aquestes coses? Clar, això és una reflexió científica o filosòfica? Evidentment és filosòfica, és el naixement del propi pensament filosòfic. Però és que el que em resulta sorprenent és que siguem capaços de fer tot això. És a dir, això que, perquè va d'adobar, no perdem de vista que pensem en una glàndula, i això és una cosa bestial. És a dir, el cervell és un conjunt de cèl·lules que clarament permeten regular la fisiologia, però que sorprenentment a més a més permeten pensar. I tu pots actuar damunt de determinades zones del cervell i saps quina funció fisiològica inhibeixes. Però com s'inhibeix el pensament? Naturalment, una ablació completa del cervell, això ja ho sabíem, n'hi ha prou de decapitar una persona i experimentalment el mètode científic demostra que deixa de pensar. No? Però no cal ser tan groller. Per tant, el pensament és un metafenomen molt, molt curiós, un metafenomen realment notable. I esclar, no només es produeix aquest metafenomen, sinó que a més a més el pretenem objectivar i a més a més pretenem entendre la realitat. No? I penso que els humans, que responem a una circumstància concreta d'un moment determinat, d'un minúscul planeta, pel que sembla, hem estat capaços de desenvolupar aquest estrany metafenomen fins al punt d'instal·lar-nos en la pretesa normalitat d'entendre-ho tot,
Això té molta gràcia, no? Penseu-vos que hi ha algunes coses, però, que ens desafien aquesta capacitat i per tant són científicament molt difícils d'abordar. Per exemple, la infinitud o la indeterminació del temps. El principi aquest d'allò, ja ho sé, és una pregunta gairebé infantil, diu, sí, comença amb el Big Bang, i abans del Big Bang que hi havia? Diu, oh, si no hi havia res, tampoc no hi havia el temps, i si no hi havia el temps... Va, tot això com a pirueta retòrica no està malament, però realment ens costa molt poder arribar a entendre segons quines coses, i és que possiblement no ho podem entendre, perquè els nostres propis mecanismes cognitius, és sorprenent que ja n'hagin aclarit tantes de coses. El sorprenent és que sapiguem el que arribem a saber, això és el que realment sorprèn. El normal seria que no entenguéssim res. Que, per altra banda, és el que cada vegada em passa més, sobretot quan miro segons quines coses, però bueno, aquest és un altre. Un parell de coses més encara. Això del cherry picking, que comentava l'Estupinyà. Això és la condició humana, per entendre'ns. És així com funcionem els humans, seleccionem cor, i el propi científic, històricament, ha funcionat així, potser amb més gràcia, amb més intenció, projectant, sobretot, possiblement de manera no conscient, no dic inconscient, projectant de manera no conscient totes les seves experiències prèvies que li fan induir quina dada és millor, almenys com a hipòtesi de treball provisional, seleccionar i no quina altra, no? Però és que, novament, tota la decantació de coneixement que hem obtingut a partir de les formes filosòfiques històriques i de les formes científiques ens han girat el cap, és a dir, ens han fet pensar que el fet excepcional de saber és una condició per defecte, i resulta que és al revés, és a dir, que per defecte no sabem res. És a dir, i per tant, quan ens enfrontem amb dubtes epistemològics, en definitiva, d'aquest estil, fins i tot ens inquietem, dius, no, escolti, però si això és la cosa més normal del món, de la mateixa manera que és la cosa més normal del món, com deia Wagner abans, que vas a un museu i algú digui, no sabem què és això. Saps que el sorprenent és que sapiguem què són la majoria de les coses. Això sí que és sorprenent. I aquí la ciència, que no sabem encara ben bé què és, però acceptem, per exemple, els tres punts que ha comentat el Wagensberg, o aquest que jo deia més barat per entendre'ns de pressa de la verificabilitat, la ciència ha contribuït poderosament. És a dir, els humans ens hem instal·lat en una condició de relativa comoditat intel·lectual en termes de seguretat d'entendre coses que passen al nostre voltant des de fa 4 dies. Des de fa 4 dies. Perquè quan bescantem, naturalment jo també, el dogma, la superstició, etc, etc, oblidem massa sovint que és una forma elemental, primitiva, provisionalíssima, de, no de coneixement, però sí de defensa davant del desconeixement granític, total i absolut, amb què la pròpia espècie humana s'enfronta en la vida en els últims, què sé jo, doncs 500.000 anys, per dir alguna cosa. És a dir, ho ignoraven pràcticament tot, i de moment l'única cosa que fan és acumular unes praxis útils. Com es pica una pedra i com s'escantella per aconseguir, doncs, un ascle que permeti tallar, coses d'aquest estil. Sí, però ens passem dotzenes i dotzenes de milers d'anys, amb aquest bagatge més aviat escarit. Després s'ha accelerat molt i sobretot ençà del Renaixement, està produït aquesta bogeria, aquesta vertiginosa acumulació de coneixements en la qual nosaltres hem nascut i que a més es troba ara amb el seu moment àlgid. Cosa que, per altra banda, planteja uns problemes de gestió personal d'aquest coneixement molt gran. És a dir, la ignorància personal no és excessivament més baixa en molts casos avui que fa molt de temps. És a dir, la humanitat sí que sap moltes més coses. Tots i cada un dels humans ja no tantes, És a dir, els nivells d'ignorància per càpita són importantíssims, sòlids. Ara, els humans sabem. És més, la major part, jo el primer, parlem d'oïda, perquè de la major part de les coses que diem no en tenim contradicció, una verificació científica, ens ho creiem perquè ens creiem a uns altres que sí que ho ha verificat, però no ho sé, algú de vosaltres ha verificat totes i cada una, és igual, començant per les lleis de Kepler, les lleis de Maxwell, tot el que vulgueu, no, naturalment no ho ha pogut pas fer. Per tant, vivim una certa situació de fe. El que passa és que és una fe no en el dogma,
sinó una fe amb els que han contrariat la fe irracional. Bé, tot plegat per dir que el sorprenent és que entenguem alguna cosa. I no és per fer broma, és que és realment sorprenent. És un fenomen notable. Així és que instal·lar-se humilment, lúcidament i combativament en la paradoxa, em penso que és una de les actituds més científiques que es puguin tenir. Puc fer un comentari sobre això? Bueno, interessant tot el que has dit, no? Una és sobre els límits del cervell, això de entendre tot o no entendre tot. Aquí s'hauria de matisar una mica la diferència que hi ha per al cervell entre comprendre i intuir. Hi ha coses que no podem intuir, però que, malgrat això, comprenem. Jo penso que la grandesa de la ciència és que pot arribar a comprendre sense intuïcions, en el sentit d'intuïció de que no pots fer un paral·lelisme amb alguna cosa de la teva vida quotidiana. No? Bueno, ara que estem sols, la física quàntica no la intueix ningú. Perquè no hi ha observadors quàntics. El que fem són unes analogies indirectes respecte d'això. Ara, respecte del coneixement d'altres temps i ara, bueno, aquí sí que hem de dir que com a mínim hem d'intentar, i la revista pot ser una eina, de com a mínim ser un ciutadà del teu temps. Això és un problema que es planteja molt sovint quan parlem de filosofia i de ciència, també, no? Si agafes un filòsof actual que no sap res de física o res realment absurd, l'envies amb el túnel del temps a l'època del Sòcrates i no té res que parlar amb ell. Això és un problema. Però és un problema que tenim fins i tot amb les nostres institucions. Fa poc hi va haver un titular a la premsa, que suposo que tots heu vist, d'una pregunta que fan cada 2 anys, es diu sobre la percepció pública de la ciència, i que es preguntaven, diem, pobres espanyols, perquè un 30% creu que el Sol volta entorn de la Terra, i es burlaven d'això. Bueno, això està molt bé en l'època de Ptolomeu. No, l'època de Ptolomeu era ciència correcta. En l'època de Copèrnica encara es podia dir. Però avui en dia, és a dir, des de fa més de 100 anys, pots dir perfectament que el Sol gira entorn de la Terra si el sistema de referència és la Terra. Si el sistema de referència és el Sol, és la Terra la que gira entorn del Sol. I si el sistema està amb una estrella fixa, tots dos, i només estan ells amb tot el cosmos, tots dos giren entorn del centre de masses. Però com hi ha centenars de milers de milions d'estrelles, tots fan una complexa trajectòria entorn del centre de la galàxia. Ara, que encara avui, cada 2 anys, preguntin per saber si la percepció pública de la ciència faci una pregunta que ja fa 100 anys que està mal plantejada, té gaveta la cosa. I segur que d'aquí 2 anys, quan tornen a fer aquesta enquesta, tornaran a preguntar, tu què creus, que el Sol gira entorn de la Terra o que és la Terra la que gira entorn del Sol? En fi, és una de les coses que sí que podem madurar. Seria interessant, això no s'ha fet mai, de veure. Estic d'acord amb tu, el coneixement amb l'època en què es van escriure molts textos sagrats, aquell era el coneixement que hi havia, i això és tan ciència com la que tenim avui. Però bueno, el problema és, 2 mil·lennis després està encara amb aquella idea. Per exemple, a la Bíblia surten les lightning bolts, no? Aquestes boles de foc, que sempre hi ha, crec, de l'ordre de 1.000 persones al planeta que les han vist. 1.000 respecte de 7.000 milions és molt poc. Però es coneix de sempre això, i per això surt, amb Ezequiel surt de la Bíblia. Bueno, aquest misteri ha estat un misteri durant... Això també serveix d'exemple sobre els misteris amb ciència i els misteris amb protociència. No? Fa 4 anys, un amic meu de Pernambuco, de la ciutat de Pernambuco, les va produir en el laboratori. És un problema de la sublimació del silici quan la humitat de l'atmosfera és molt baixa.
Bueno, seria interessantíssim fer ara una... S'ha fet una comparació entre la... i això tens raó, entre la, el, la ciutadania a Espanya o la ciutadania a Estats Units sobre la percepció de la ciutadania, no hi ha massa diferència. El que no s'ha fet mai és respecte d'altres èpoques, respecte de la ciència del seu temps. I això sí que seria una recerca interessant a fer. Potser valdria la pena dedicar un número de la revista, no? Com era... No, però jo crec que sí que hauries d'explicar millor si Ptolomeu estava encertat o no. Perquè ens han quedat un poc inalvis a la banda... Ja, jo això volia dir, introduir una cosa. En l'últim debat que va fer en València amb historiadors i científics al voltant de què és la ciència, arribaven a la conclusió que la ciència és sentit comú. I em sembla un gran error, perquè el sentit comú és que la Terra és plana o que la Terra és no sé qui gira al voltant d'aquí. O sigui, la ciència no és sentit comú, sinó que és possiblement el sentit menys comú. És el de no creure't allò que veus en els teus ulls, sinó d'alguna manera intentar demostrar-ho, verificar-ho, comprovar-ho amb el mètode hipotètic deductiu, que tu has fet una explicació perfecta del mètode hipotètic deductiu, això. És a dir, primer la intuïció, després la experimentació i després la llei. Crec que en la qüestió de què és la ciència, tots hem pegat voltes d'alguna manera, però no sé si vosaltres teniu una percepció més nítida de què és la ciència o no, abans del debat, i crec que realment és complicat. I a mi el que, si jo haguera de dir què és la ciència, és tot allò que no s'ha pogut dir que no és així. És a dir, la falsabilitat de Popper, però me sembla la pot ser la demostració o l'actitud més pròpia del científic. Quan se parla de que ciència és el que fan els científics, que és una tautologia, i realment, certament, si els científics se van a fer kayak, pues no estan fent ciència, no? O si se van al cinema o a ballar, però d'alguna manera l'actitud del científic és aquesta de la falsabilitat i de la constantment estar reproduint una llei, una experiència o comprovant per tal d'intentar demostrar que és falsa. I mentre no es demostra que és falsa, l'acceptem com a bona. Un poc podríem dir que això és per mi la percepció més clara de què és la ciència. Però, home, no, una experiència mística... Per a res és sentit comú. Que és una de les coses que a més que va produir un gran debat. En una experiència mística seria ciència per tu, llavors. Entraria dintre d'això, perquè ningú pot demostrar-te que no l'has viscut. No és suficient, no. Bé, una experiència mística, no estem discutint això, no, però una experiència mística, efectivament, però estem parlant de la realitat, però efectivament una experiència mística entraria dins d'un altre... Ja, només apareix el misticisme i ja no estem en el regne de la ciència. Però sí que un poc me referís, per exemple, al davant del coneixement, de les àrees del coneixement. És a dir, quan de la filosofia, de la sociologia, d'altres de la literatura... de l'anàlisi dels textos de la pròpia història, la dificultat de demostrar de dur el mètode de la falsabilitat a la història és pràcticament impossible. Demostrar què? Portar la falsabilitat a la història. Bueno, deixa'm no. Dir unes quantes coses i una sira esta, no? Perquè jo tenia apuntades, volia introduir un concepte, bueno, primer, que m'ha agradat molt el de verificació en B baixa i falsació en majúscula. Estava al Museu d'Història Natural de l'Smithsonian, que allí tenen una col·lecció de fòssils de com a 40 milions de fòssils, o un disbarat. I li vaig dir, hi ha algun que contradigui la teoria de l'evolució? I diu, no, ni un. Saps? I és que només faltaria un per a tirar en terra la teoria, no? Dius, però dels 40 milions que hi ha, cap contradiu, no? Jo el concepte que volia introduir és si tot el que podem dir de ciència, aquests principis que deia Jorge, que és veritat són molt difícils de complir a nivell individual, es compleixen a nivell global. ¿Vale? Si la ciència com a global... perquè jo com a periodista científic m'estic trobant constantment molt mala ciència. O sigui, jo sempre dic que m'interessa la ciència, m'interessa el 1% de la ciència, perquè el de més és mediocre, és dolenta, ¿vale? Però al mateix temps hi ha alguns
sistemes de millorar-la, no? Hi ha metanàlisis, un investigador que està buscant diferències entre homes i dones, pues com diem abans de Cherry Picking, el que vol demostrar que són molt iguals, troba resultats que són molt iguals, el que vol trobar resultats... Bueno, però després hi ha gent que fa metanàlisis agafant totes les dades, juntant-les, hi ha criteris de publicació, llavors... Funciona a nivell global ara mateix estos principis de la ciència o tot lo positiu que poguéssim dir sobre ella, perquè llavors mos donaria més peu a tindre-li certa fe. A mi no m'agrada la paraula fe, però quan hi ha un consens, potser parlem altra vegada del canvi climàtic i dius hi ha un consens, no tothom està d'acord, està clar, però ens podem fiar de que el funcionament, o sigui, pensem en el cervell, que ha sortit abans. El cervell és un sistema complex. I la ciència al final també és un sistema complex. El cervell, poden, hi haurà unes neurones que no funcionen bé. Ara se me'n poden estar morint unes altres, però a nivell global funciona. I un dels debats més interessants que he estat a Harvard era sobre si podíem arribar a entendre perfectament el futur, el funcionament del cervell i arribar a preveure el nostre comportament. Jo era, mira, també els primers que després de von Neumann, els primers que van quan van aparèixer els ordenadors, també diuen, mira, ara preveurem perfectament el temps atmosfèric, perquè no deixa de ser un sistema físic i podem i el que demana el principi d'indeterminació és no, perquè al final, per molt que sigui un sistema físic, hi ha un caos i no pots preveure, però després diuen, però el cervell funciona com a sistema complex. És consistent. Vale? Tot i que hi hagi indeterminació a nivell atòmic, vale? O que hi hagi neurones, que circuits neuronals que funcionen millor o pitjor, al final estem pensant, estem escoltant, ara me n'estic anant per les rames, però vull dir, tot i que hi hagi problemes interns dins de la ciència que tots coneixem, és fiable a nivell global? Llavors un altre tema que ja per acabar... Bueno, dos coses. Una, introduir si la ciència és igual a tot arreu. És que jo vaig molt per Amèrica Latina i últimament he estat a Xile, a Mèxic, a Ecuador, i a vegades tinc la sensació que és diferent. La ciència és diferent allà que aquí. Bé, se mou per uns criteris diferents. O sigui, estan molt més, és molt menys acadèmica, està molt més pensada en la innovació i en els problemes concrets que tenen allí, no els importa tant publicar, i a vegades estic dient, ostres, hi ha diferències regionals entre el que s'entén per ciència a un lloc a un altre? Este també seria una, per lo menos, no sé si discutir, però almenys a reflexionar, això és una cosa que a mi m'interessa. I el tema de l'experimentació, que és el de la història, i vaig conèixer ara fa poc a un historiador que estava, diu, jo estic investigant si és més important el personatge o l'entorn que va donar lloc a aquest personatge, és a dir, Napoleón. O sigui, Napoleón va canviar la història o la història canviava i feia que arribar, i va fer que arribés algú com Napoleón. Saps? I me va aparèixer una aproximació molt científica al terme, perquè el tema, o sigui, el que estic intentant transmetre és que l'experimentació pot ser molt, en ciències socials, en història, pot haver experimentació, no cal que sigui de laboratori, però el que està dient, hi ha dues posicions, hi ha gent que defensa que els personatges són els que han canviat de història i altres que són més tenen tendència a pensar que la història ha creat aquests personatges. Llavors, el que estava fent ell és intentar de manera objectiva fer una sèrie d'experiments a la seva manera per a intentar veure quines de les coses tenia més raó. Llavors estava fent ciència dins del que era la història. No sé, aquests eren alguns punts que volia tractar. A veure, has introduït un tema que em sembla que és molt interessant i és sobre el falsacionisme de la història. No? Jo crec que en tots els aspectes la història és ciència i ha de ser ciència. Clar, deixa'm acabar. Aleshores, mètode a tractar temes històrics. Allò és què? Aleshores, mètode a tractar temes històrics. Per què no? I l'abstracte... Deixa'm acabar. En el mateix sentit... que és història la paleontologia o que és història la geologia. La meitat de les ciències volen estendre el temps i l'espai, uns cap al passat i altres cap al futur. La física, sobretot, vol anticipar, no? Vol anticipar què és el que succeirà en el futur. Però bueno, la geologia es contenta amb saber com hem arribat fins aquí, o la paleontologia. La història no té per què ser
ni un gram menys científica que la paleontologia. El problema és que normalment els que escriuen la història són els que queden d'alguna guerra, alguna batalla, que pensen també en la... Bueno, i això també passa molt amb la museografia. Hi ha museus que es veu clarament que estan fets en honor del cap a gata, aquell museu, sobretot si són museus d'història. No? Quan... Aquí hi ha un, ja que parlem d'història precisament, hi ha un fet de caràcter històric de com hem accedit al coneixement. Ara tornaríem a allò de la sorpresa de saber. És a dir, l'accés al coneixement s'ha anat produint al llarg d'aquests últims segles, molts, no tampoc, uns quants mil·lennis, i en cada moment ha anat utilitzant les eines de què disposaven en aquell moment. Llavors, això fa que alguns conceptes els tinguem etiquetats o col·locats en una prestatgeria més pel procés històric que ha donat a l'acumulació d'aquest coneixement que no pas per la natura mateixa d'aquest coneixement. I per això, per exemple, no trobem que sigui història la geologia i trobem que sigui història la història sagrada, per dir-ho d'alguna manera. Però això és fruit purament del procés en què s'ha produït aquesta acumulació de coneixement. Aquesta dimensió històrica, per altra banda, jo crec que és una de les grans, aprofito l'avinentesa per dir-ho, de les grans febleses del nostre sistema educatiu actual, particularment de l'universitari, perquè com que estem transmetent fonamentalment el moment actual del coneixement. Hi ha prou feina que tenim perquè ja és molt voluminós i tot plegat, però en privar aleshores o en no facilitar, si més no, a l'estudiant, a la persona en formació, la dimensió històrica del procés, li estem privant d'entendre moltes coses que li permetien comprendre per què estem formulant les coses de la manera que les estem formulant. No? Per exemple, aquest any, que es commemora el 150è aniversari de la publicació de les lleis de Maxwell, que en realitat com a tals no les va publicar ell, sinó, és igual, fa 150 anys de l'electromagnetisme maxwellià, això es veu molt clarament, perquè en realitat si ell no hagués interpretat Oersted i si no hagués interpretat Volta, etcètera, i hagués unit d'alguna manera òptica, electricitat, magnetisme, no hi hauria lleis de Maxwell. I això és la dimensió històrica d'aquest coneixement, sense això no ens n'hauríem sortit. Però ja que sóc aquí, encara un altre punt, quan dieu la de Napoleó va canviar la història. Jo crec que no, jo crec que la història la va canviar Maxwell, no Napoleó. Perquè Napoleó va fer moltes guerres i una quantitat de coses i algunes coses importants, va crear o va consagrar l'escola pública, etc. Sí, això sí. Però qui realment va canviar la història va ser Maxwell. És a dir, veure, mireu el vostre entorn. Què esteu veient? Restes napoleòniques o restes maxwellianes? Jo veig restes maxwellianes per tot arreu, que l'acabo de pagar en un excés d'entusiasme. Aquesta pantalla, la il·luminació, els telèfons mòbils que porteu a la butxaca, el GPS associat als... Això sí que ha canviat el món d'una manera absoluta. Austerlitz no va canviar gran cosa. Circumstancialment va canviar les estructures de poder a Europa. Però en canvi tenim la idea que les dues grans figures europees del segle XIX són Napoleó, per exemple, i la reina Victòria. Què voleu que us digui? No són elles qui ha canviat realment el món. La il·lustració, la revolució francesa, alguna cosa va canviar. Sí, però la il·lustració francesa i la no francesa també, la il·lustració en general, precisament són els que obren el camí als Volta i als Maxwell, no als Napoleons i a les reines Victòries. Però bé, aquest és una altra història a propòsit de la història de la història. Deixeu-me donar pas a qualsevol intervenció que hi hagi, només amb un matís. Jo no estic d'acord que la història sigui ciència, l'historiografia segurament, de la mateixa manera que les roques no són ciència, la geologia sí que l'estudia, les roques. Però se pot estudiar científicament la història. Sí, clar, l'historiografia, però l'història com a tal... El punt. La ciència no és una disciplina, és un mètode, saps? Sí, però la història ha esdevingut de manera aleatòria, casual. Si clar. César no hagués travessat el Rubicó,
si Hitler s'hagués mort a la presó quan el van, etcètera, hagués passat una altra cosa, i ha passat el que ha passat. Una cosa és la realitat i l'altra el coneixement de la realitat. Ja, efectivament, efectivament. Sí, si tenim un micròfon per aquí, si us plau. Ramon. Sí, sí, doncs endavant, perquè tothom la pugui sentir. És que normalment tenim algú que... Sí, Jaume Terrades, sisplau. No n'hi ha micròfon. Lògica, és molt especulatiu. Quan agafeu Gandhi no és especulatiu, és un llibre molt diferent de característiques. I intenta partir d'una idea, sigui o no seva, perquè potser no m'ha igual, al final, la idea de la selecció natural, però és igual. Què fa Darwin? Intentar veure si allò que s'hipotetitza es confirma en molts camps diferents. I això ho fa rigorosa i metàl·lica. Això és ciència. Lamarck es preocupa molt i només una petita part del que diu podria considerar més o menys científic. Aquesta és la diferència. Feu els dos textos, hi ha 50 anys entre l'un i l'altre. Però és que el pensament científic ha evolucionat en aquest període de temps. Darwin no pot considerar molt interessant el que deien aquests senyors. Hi ha una cosa a la que no us heu referit gaire, que em sembla que té la seva importància. Els crítics de la ciència, que moltes vegades són també acadèmics, vull dir, molt respectables, però que no són gens científics, a vegades, i et sorprenen, ataquen de seguida l'objectivitat, la qüestió de l'objectivitat. I diuen els científics no són objectius perquè ningú no n'és d'objectiu. És veritat que l'humà individual és molt difícil que sigui objectiu, tothom escull una mica les idees, vulgui o no vulgui, perquè té ganes de que el que ha pensat es pugui verificar. Bé, però aquest obstacle de la objectivitat té una contrapartida, i és que la ciència funciona en xarxa, és que és social. I aleshores, en el moment en què gent que haurien escollit cireres molt diferents diuen sí, però és veritat, he fet igual, anem a parar, i jo va a missa, es produeix una confirmació, una confirmació social també de la veritat, de l'afirmació de Newton, no? És a dir que aquest funcionament en xarxa és una garantia del que és científic, del que no ho és, al meu entendre. No sé si això es podria afegir d'alguna manera al que tu has dit, perquè l'objectivitat en l'individu és molt difícil, però en la mesura en què estadísticament almenys hi ha un nombre molt gran de científics que estan d'acord amb una determinada afirmació, creix l'objectivitat d'aquesta. Jo diria que aquestes crítiques a l'objectivitat, que és veritat que existeixen, és per a una ultrasimplificació de l'objectivitat, perquè no, només distingueixen dos estats, és objectiu o no és objectiu. I això, bueno, fins i tot ho fem nosaltres amb ciència. Els biòlegs ho feu quan parleu, per exemple, d'un individu. Què és un individu? Normalment un individu és un organisme, però un formiguer, que ja és una mena d'individualitat que no és encara un individu, es podria parlar de graus d'individualitat. No? Bueno, aquesta és la crítica que, per això, en el principi, ben formulat del mètode científic, és apurar l'objectivitat fins a on pots i no deixes de ser científic si no arribes al màxim, que no s'arriba mai, no? I l'altra idea és sobre
quan s'arriba a acceptar. Jo crec que hi ha dos tipus de recerca. Una és la recerca vertical, que va trencant i va obrint camins, i una altra és la recerca horitzontal, que va ampliant el coneixement vigent utilitzant aquestes veritats. I així com en l'art tens tota la raó, en l'art hi ha un consens que al final és el que diu, amb els anys i amb una gran societat, si un Van Gogh no va vendre un quadre, però avui no hi ha cap dubte de que és un dels grans artistes, amb ciència això és menys greu, és menys social que en el cas de l'art, per exemple. No? Jo penso que no es necessita un consens massa universal, sinó que està bastant clar, és un grau molt més valuable, no? Tota manera, si em permets, aquesta idea de la, diríem, de la xarxa de coneixement, o de la persona col·lectiva en el món de la ciència, trobo que té el seu interès, perquè és veritat que en d'altres formes d'accés al coneixement, com les escoles filosòfiques clàssiques o els historiadors, hi ha escoles, sí que és veritat, però no existeix aquest sentit de la comunitat dels historiadors, de la comunitat científica. La científica existeix, naturalment té uns graus d'heterogeneïtat impossibles d'evitar i indesitjables d'evitar, però en tot cas existeix. I allò que realment donem com a una idea científica no és tant la idea d'un científic, que és com allò que la comunitat científica ha convingut a admetre col·lectivament com una idea. Aquest fenomen social... I s'ha d'afegir que normalment el que té la idea no és el que la porta a terme, i el que la porta a terme no és el que acaba de convèncer a tots els col·legues. No? Sí. Normalment són persones diferents. No? Sí, sí. Cosa que accentua el principi aquest. Sí. Sí, tenim una servitud, i és que la persona que normalment porta el micròfon està pendent de l'streaming que estem fent, de manera que, si per favor, si podeu, penso que en Xavier Vallès, i si algú més per allà darrere i aquí davant, doncs farem aquest recorregut i després jo mateix ho portaré cap allà si cal. Gràcies. És molt ràpid i curt. He fet una definició d'aquesta la ciència de 38 caràcters. Toma! L'art de transformar informació en coneixement. M'he basat una mica en la intervenció de l'amic Wagensberg, que no és el mateix d'escriure que comprendre, això és molt important. També és una definició barata, com deia abans en Ramon, senzilla, i entenent informació com la quantitat de dades, les coses que tenim, la posaríem en minúscula, informació, i coneixement ho posaríem en mayúscula. Només el defecte de que el coneixement revelat entraria. Ja, bueno, però llavors l'hauríem de... Entraria d'una manera inacceptable. Si tingués... Ah, llavors ja està falsejada. Si una informació valuosa, falsable, o tot això que s'ha dit per aquí. I m'agrada posar l'art davant, l'art en el sentit medieval, no? Allò d'ars longa vita brevis, no? Com una mena de tasca, de missió, quina és la missió de les coses, com a art. No? També és divertit, no? Definir la ciència com un art. Gràcies. Sí. Bé, jo volia fer una... Se sent bé. Sí. Volia preguntar-vos si quin tipus de relació té la filosofia amb la ciència, o si té alguna dependència la ciència de la filosofia, o si la filosofia ha significat alguna cosa important per la ciència. Aquest tipus de relació m'agradaria saber si teniu alguna idea, o realment la filosofia va pel seu cantó, que és com una espècie de conte, i la ciència va per un altre i que no té res a veure, que no es preocupa per res de lo que diguin els filòsofs. Això. La ciència és un format filosòfic. El que passa que actualment qualifiquem de filosofia una reducció parcial de la filosofia, que és la metafísica. El problema és que la major part dels que se diuen filòsofs actualment són metafísics,
És el que estava dient el Wagensberg al començament. Esclar, llavors la metafísica i la ciència no tenen res a veure, aquí sí que estem d'acord. Ara la filosofia és molt més que la metafísica, és més, la metafísica no sé si és filosofia, cosa que naturalment provocaria la lapidació immediata de qui us parla si hi hagués metafísics o alguns filòsofs en aquesta sala. Ara, perquè la ciència és una forma de filosofia, és evident, filosofia és la voluntat de saber, i això té a veure amb la dimensió històrica que deia abans. Els filòsofs grecs són els científics del seu temps, és a dir, són les persones que reflexionant i en alguns casos fins i tot experimentant van concloent provisionalment coses amb les eines de què disposen, i tot això va constituint el bagatge de coneixement de la humanitat, que és filosòfic en el sentit clàssic 100% durant segles i segles i segles i segles, i només és a partir d'un moment en què la irrupció d'aquest, provisionalment, si més no, permeteu-me que faci servir l'expressió, del mètode científic modern, és tan exitosa que despenja, per dir-ho d'alguna manera, els que es creuen que són filòsofs perquè iteren el mètode antic de pensar. La iteració del mètode antic de pensar no és la pràctica moderna de la filosofia. Jo personalment penso que és l'escarni modern de la filosofia. Jo tinc una opinió diferent. A part de la història, que és veritat tot el que ha dit, avui, el que avui en tenim per ciència, per descomptat que els filòsofs no utilitzen en absolut el mètode científic en general, no? Però potser la gran diferència és la manera de fer preguntes, no? Els filòsofs pregunten, per exemple, molt sovint el perquè de les coses, quan el perquè és una partícula que és com ajornar el problema, perquè no sabem exactament el que, la pregunta de Leibniz o de Heidegger de per què existeix quelcom i no res, això és una pregunta que en ciència no es podria plantejar. En ciència, en el fons, no es planteja el perquè de les coses, sinó el com de les coses, no? El perquè podria ser qualsevol de les cinc causes aristotèliques d'Aristòtel, no? Sí, però això torna a tenir dimensió històrica. No és el mateix Leibniz que Heidegger, que pertanyen a èpoques molt diferents. Leibniz encara... No, però es fa la mateixa pregunta. Sí. Ah, sí, però vull dir que a Leibniz, per mi és greu que això ho faci Heidegger, pel qual no sento per una especial simpatia. Leibniz em mereix molta més consideració, que són aquests filòsofs doblats de matemàtics, a més, atenció. Per tant, és que és el moment històric, col·loqueu aquests pensadors en el seu moment, els que són del 12, del 13, del 15, del 17, del 18, i aneu veient com això que planteja el Wagensberg, que comparteixo, és exacte, el perquè és teleològic, per començar. Llavors, els plantejaments teleològics difícilment poden ser causals, i la ciència és causal, no és teleològica. La ciència intenta el com i de quina manera passen les coses. El per què és finalista, és teleològic. Però és que els humans comencem a pensar teleològicament perquè el nostre mecanisme cognitiu no ens permet cap altra cosa. Per això aquest pensament, quan l'encarnes en els grecs, no tots, però en bona part dels grecs, o és igual, siguin presocràtics, siguin socràtics, siguin és igual, aristotèlics, neoplatònics o el que vulgueu. Tot això té un sentit en aquell moment. Ara, tot això d'alguna forma es va deteriorant amb el pas del temps, i per això sorgeix aquesta manera nova de pensar, i ens dona tots aquests filòsofs doblats de matemàtics o de científics, entre cometes, diríem, que responen al seu moment històric, fins que finalment es produeix aquesta dissociació, i llavors ja hi ha un moment en què, a partir del moment en què saps segons quines coses a través del que anomenem mètode científic, anar-se continuant preguntant, com si fóssim un presocràtic, doncs el per què ja no té sentit. Ara, havia una segona part de la pregunta que no he respost. No, ha preguntat també quina relació hi pot haver entre una i altra. Jo crec que aquesta sí que és important, perquè... No, per exemple, Newton es va preguntar, va dir com s'atraven dos cossos, però no per què s'atraven dos cossos. Però sí que s'ho va preguntar, el per què. El que passa és que no va respondre. Einstein també es va preguntar el per què, i el que va trobar és un altre com, que és la teoria de la realitat general. És a dir, la pregunta de la filosofia, que està a l'altra banda de la frontera, estimula el científic
els perquès estimulen coms, no? Jo vaig apuntar ràpidament perquè volia dir una cosa en resposta a Jaume Terrades. Evidentment la filosofia i la ciència han anat sempre de la mà fins a molt poc temps, i fixa't que un llibre del Jean-Baptiste Lamarck és Philosophie Zoologique, que és la filosofia de la zoologia, i quan has dit que és pura especulació i que ho has fet en un gran menyspreu al meu pobre Lamarck, que jo me l'estimo molt, i més a l'Erasmus Darwin, també n'hi ha que ficar-los en el seu temps. A banda de que Lamarck era un grandíssim zoòleg, molt més gran que Darwin, i això cal acceptar-ho, i que aquestes especulacions al darrere tenien moltíssima observació. És a dir, que crec que sense la especulació tampoc la ciència avançaria, perquè són gent del seu temps. Sí, molt modestament. Si no recordo malament, aquesta frase que heu dit, l'excepció confirma la regla, és una mala traducció del llatí. L'excepció posa en dubte, posa a prova la regla. Confirma la regla següent, la que s'ha de fer, la nova. I però en relació amb això, potser hi ha una situació, també s'ha plantejat aquí a la taula, aquesta actitud del científic de posar en dubte, de contrastar, d'anar en contra de l'explicació de la hipòtesi, posar-la a prova, la hipòtesi, que això és el que dona força a l'explicació, no? Força momentània. I jo recordo, no sé, m'atreveixo perquè em sembla que tots no sóc dels més vells, l'any 81 amb la síndrome, amb l'epidèmia per l'oli tòxic, no sé si ho recordeu, molta gent molts investigadors es van de seguida fixar, buscaven una explicació versemblant que no tenia per què ser veritable o que no tenia per què ser la més adequada, no? I això va generar molta confusió entre la població, que el que buscava, i entre les autoritats, que el que buscaven era la solució al problema, no? De l'oli tòxic, que en uns moments van ser els vols dels avions americans de rota, en altre moment van ser els tomàquets de les plantacions del costat, etc. Però l'actitud general de tots els investigadors era aquesta de buscar la cirera bona i no posar a prova, que era el que li hagués donat, em sembla, més valor, encara que hi ha tota la demanda social, i això també arrenca, també té a veure amb això que heu dit, de que el científic és la ciència és el que fan els científics, perquè molts científics, quan no fan ciència, s'aprofiten d'aquest estatus per donar lliçons o parlar de veritats a la gent, no? I això crec que també té molt a veure amb això que esteu plantejant de la distància entre la població general i la ciència, o la informació i la ciència. No sé, és una reflexió per compartir. Gràcies. Sí, jo deixa'm dir una cosa. Sí, molt, molt breu, eh? Però sí, realment aquesta complexió de la ciència, de la social, hi ha gent que l'està estudiant. I aquí és on lligava en lo de la filosofia i la ciència. Hi ha filosofia de la ciència, hi ha filosofia que estudia la ciència, i si la mirem d'una perspectiva clàssica potser no està, però hi ha una evolució natural d'esta filosofia de la ciència, que són els departaments de els STS, de Science, Technology and Society. Hi ha gent que es dedica a fer una mica d'esta crítica, que són uns pesats, moltes vegades, perquè n'hi ha que sí, és veritat que es perden les definicions, que és el que estem fent nosaltres també, però sí que analitza tots els temes des de masclisme en ciència fins a fenòmens concrets. O sigui, jo crec que aquesta evolució de la filosofia o sociologia de la ciència en departaments d'estudis i estudis, que jo he pogut estar en alguns Estats Units i crec que aquí hi ha una mancança, te dona una dimensió molt més crítica de la ciència, que és necessari degut a aquesta complexitat creixent que està adquirint. Jordi de Manuel. Sí. Molt interessant tot plegat. La idea aquella de que les idees s'han d'estimar, estimar és una qüestió de condició humana, i per tant estimem, i les idees també s'estimen. No, però jo voldria llegir una frase de Ramon Margalef, que diu: la recerca ha de ser un joc, perquè només jugant som feliços. Jo crec que realment el que ha d'estimar el científic és la recerca, més que l'efecte de la idea. És humà, però estimar una idea que tu a més te l'has currat durant tota la vida.
això és important. Respecte a l'informe de la percepció social de la ciència en els espanyols, és molt interessant. Jo vaig llegir tot l'informe i no només havia el 25% aquest de persones que creien que el sol està girant al voltant nostre, sinó que hi havia persones que també pensaven que quan mengem aliments transgènics això canvia els nostres gens. Hi havia tota una colla de pensaments i està molt bé que t'hagi sortit el tema de que la ciència va és en contra del sentit comú, és a dir, és el sentit menys comú, pensem que ho ha dit el Martí Domínguez, no? I és així, i qualsevol persona que tingui contacte amb nens o amb persones que s'estan educant, adolescents, sap que el pensament científic és una reproducció, és com allò de la filogènia i l'ontogènia, del pensament històric, perquè la ciència és història, és cert. La biologia, la geologia són ciències històriques, però també el pensament científic, l'epistemologia, l'han anat construint a partir de la història. Quants d'aquí, segurament aquí no hi ha cap persona que sigui que cregui en la generació espontània, però els no biòlegs estic segur que fent un bon qüestionari sortien una colla de lamarquistes. Aquí, aquí. I perquè és el sentit comú. I que la caiguda dels cossos depèn de la massa d'un cos, aquí, si féssim una bona enquesta, sortiria de que depèn de la massa del cos que cau més ràpid. La qual cosa és veritat si hi ha aire, no? Vale. Bé, en qualsevol no, cas... És que es podria fer perfectament sí. La mateixa pregunta errònia. Què creus que cau igual, una pluma o un piano? Dirien un piano, i és veritat, cau abans un piano. Molt bé, però... si la tires de la Torre de Pisa, cau abans un piano. I fer el buit entorn de la Torre de Pisa és molt difícil. Aleshores, jo no preguntaria, que és molt difícil de respondre, no? Però quines estratègies, a banda de l'educació? Perquè amb l'informe aquest es veia que els rangs d'edat canviava, és a dir, que la gent més gran... diguem-ne que és més anumèrica i més científica que la gent més jove, perquè afortunadament l'educació té un cert pes, no? una miqueta. Però vosaltres, com a experts en pensar sobre la ciència, quines recomanacions donaríeu perquè aquesta percepció social de la ciència millori? Jo penso que aquestes enquestes no serveixen per res, perquè són enquestes tipus trivial. No? I si fan la pregunta cada dos anys... és quasi com si esperessin que la gent aprengui a base dels titulars que ha tret la premsa l'enquesta fa dos anys. No té cap sentit, la comprensió de la ciència no es pot fer demanant. Tu creus que els dinosaures i els humans van conviure, sí o no? Això és una pregunta de trivial, no és una pregunta de la comprensió de la ciència en absolut. Són enquestes mal fetes i amb una... que no tenen cap sentit. Jo penso que es podria fer... també seria un motiu bon per a la revista fer una discussió sobre aquest tipus d'enquesta, que a més és una enquesta que s'ha fet en tots els països. S'ha fet als Estats Units, s'ha fet amb resultats molt similars i amb crítiques de la comunitat científica molt similars. No? Però més enllà d'aquestes crítiques i que efectivament són preguntes de trivial, aquesta idea de l'escassa... de l'escassa intuïtivitat del coneixement científic, aquí ve el que no és sentit comú, té molt a veure amb els resultats d'aquestes enquestes. És a dir, acceptem que el coneixement científic no és l'aplicació del sentit comú, sinó que és la seva contrariació i la comprensió de fenòmens que per via purament així intuïtiva o de sentit comú no es comprendrien. Si partim d'aquesta base, hem d'admetre que l'actitud, diríem-ne, acientífica és l'estat carencial a què, per defecte, es tendeix espontàniament. És a dir, com que no és el sentit comú, com que només tu pots superar aquest desconeixement sabent-ho, tu només pots saber si els dinosaures i els humans han conviscut sabent-ho, per tant no pot ser mai el resultat d'una intuïció o d'un sentit comú. I aquesta és la raó per la qual en realitat el problema no és la percepció social de la ciència, el problema és la insuficient formació científica de la població. A partir del moment en què la població tingués uns nivells suficients de formació científica, s'acabaria el problema. I dels enquestadors, insisteixo. És que els quals són d'un cientificisme tremendo, no? Perquè efectivament la sola manera de fer la pregunta ja desqualifica la qualitat de la resposta. Allà darrere hi havia una pregunta o un comentari, endavant. Sí, si ho podeu passar. Doncs aprofita i després, si sisplau, ho passa. Arran de la intervenció de la nostra... que ha girat el Wagenberg, i
tindria curiositat molt el que ha dit del Maxwell, no? I després ha sortit també la figura de Newton i Einstein, que probablement serien els més. Tinc curiositat per preguntar com és que Maxwell és molt menys famós quan potser la seva descripció és la més vital, no? Curiós, perquè el Newton... Home, és que Einstein és l'únic conegut, sí, dels físics. Newton també. Si preguntes quin és el segon, Darwin, i després... No, però sí. Ara, si tu intentes llegir les 21, em sembla que són lleis de Maxwell, ho entendràs de seguida, no hi ha manera d'entendre-les, no, no. Clar, és dir, perquè parla... Aquesta és una altra... Bé, una idea que ha sortit però molt per sobre, que és el tema de la complexitat. Hem parlat de la impredictibilitat, no tant de la complexitat. És dir, el coneixement científic s'ha anat atrevint amb coses cada vegada més complexes, més complexes, més complexes, situació que vivim ara, i això fa que encara sigui més abstrus. Però hi ha alguns casos de complexitat que ja són molt d'interpretacions científiques que tracten d'entendre la complexitat, que són relativament primerencs. Maxwell, per exemple, fa un intent reeixit d'abordar un tema sumament complex com és tot l'electromagnetisme, perquè he fet una pinzellada, és òptica, és electricitat, és magnetisme, és no sé quantes coses més. Llavors, això és molt difícilment comprensible, aquesta és la realitat. I en el moment actual la formació científica precisament es fa tan dificultosa, aquesta és la realitat, perquè aborda problemes, molts problemes i molt complexos. I això ens trasllada a un altre tema que no té res a veure amb l'objectiu intrínsec de la reflexió d'avui, però sí en el moment històric que estem vivint, i és que es fa molt difícil tenir un té a veure amb el que deia abans del coneixement de la humanitat i el coneixement dels humans, no? Es fa molt difícil tenir un coneixement suficient del que se sap per no ser un ignorant objectiu. És a dir, en aquests moments la humanitat és un conjunt de persones en estadis diferents de sòlida ignorància objectiva, cada un d'ells, perquè el paquet de coneixement és enorme. Llavors, el que ens està passant és això, que només amb un exercici voluntariós, esforçat, llarg, arribes a tenir un nivell, una capacitat mínima de comprensió del que la ciència en aquest moment està posant sobre la taula. Però Einstein és més difícil de comprendre que Maxwell. Sí, però Einstein, amb la història de la teoria de la relativitat, que com deia el com es diu l'argentí aquell aquell físic argentí que de fet tothom el coneix com a literat perquè va deixar la física, el Bunge. No, que ha treballat en ciència, no, home, el que va ser president del tribunal aquest del procés argentí de Sabato. El Sabato, exacte, Ernesto Sabato. Ernesto Sabato tothom el té per un literat, i ho és, però era un físic que va treballar al CERN una colla d'anys, no? I sempre explica el mateix, diu, un dia un amic meu va preguntar què és la teoria de la relativitat, i li vaig explicar, i no entès res. Bueno, vaig fer un esforç, vaig fer unes quantes simplificacions, i em va dir, continuo sense entendre res. I així successivament, fins a la vuitena o novena aproximació. I a la vuitena o novena simplificació, el seu interlocutor diu que li va dir, home, ara ja ho entenc, i el Sabato li va dir, diu, sí, però ara ja no és la teoria de la relativitat, no? I és això. Endavant. Hola, jo volia fer un comentari respecte a la pregunta de què és la ciència que plantejava. Costa tu més, sisplau. Que segurament la millor manera de respondre-ho és com s'ha fet aquí, no? I la revista, no? Donant diferents visions, perquè segurament és una pregunta bastant complexa, no? El que és la ciència, i potser un dels aspectes que no s'ha passat més de passada és el fet de que la ciència és un producte cultural, no? És forma part de la cultura, i com escapen, no, els científics a l'ambient cultural del seu moment, no? I com per posar un exemple, diríem que en èpoques anteriors els científics han intentat demostrar científicament, pues, que una raça és superior, o que els homes tenen una superioritat damunt de les dones, i això s'ha fet amb proves científiques, no? I ara actualment igualment potser s'està fent al contrari, no?
des de l'àmbit de la ciència. Llavors... S'ha fet amb nom de la ciència, però no era gens científic. Eh? Bueno, això van ser els mediocres. És el que m'agradaria que responguéssiu, no? Una mica com ho veieu vosaltres, perquè tampoc ara escaparíem, no? Una mica en aquestes influències culturals, o com ho veieu? Però això... És un cas claríssim de cherry picking, no? És a dir, davant de tota una sèrie de dades, agafar aquelles que demostren que els negres són menys intel·ligents, que les dones estan millor a casa i no anant a treballar, que els esclaus doncs ja està bé que estiguin com esclaus, etc, etc. Això en tots els nivells, inclús avui dia, pot passar. Sí, el que passa és que això no té, de científic no té res. És a dir, això és la transmissió de prejudicis a científics a través de frases construïdes amb material d'enderroc terminològic científic. I vas agafar una paraula d'aquí, un text d'allà, doncs vas construint un discurs, però que no té cap solidesa científica. Però efectivament, tens raó, però es feia des de la comunitat científica, amb científics importants que recolzaven aquestes teories, o no? Sí, sí, sí que n'hi havia. Sí, sí, inclús... Aquí era el president de... Però és que, de nou, és la interpretació que no va ser objectiva. O sigui, jo recordo ara, hi havia un cas, no sé si és el que estàs pensant, però crec que era el president de Harvard que intentava justificar perquè tenia més faculty masculina que femenina i va dir, mira, la intel·ligència d'homes i dones és la mateixa de mitja. El que passa és que els homes hi ha més als extrems, tant de molt tontos com molt llestos. I com que a Harvard només volem l'excel·lència, doncs al final per això ja... I, se li va... I ho va dir, crec que el Larry Summers, el que ara està al... No sé, el Treasury, no sé on està. Però sí que és, de nou, jo crec que este principi de intentar ficar les dades per davant del que tu vols que surtin. I quan se parlava de la coexistència de dinosauris i humans. Jo he estat al Museu del Creacionisme, a Kentucky. Allí estan petjades, no? Sí, però és que parlaven gent que era intel·ligent, però i els ho explicaves, però ells tenen un principi fonamental que és, no, però és que si tu creus la Bíblia, literalment, el pecat va arribar al setè dia, per tant la mort va arribar al setè dia, abans del setè dia no hi havia... mort, o sigui, els animals eren vegetarians tots, de veritat, i no podien haver-se extingit els dinosauris abans de l'existència dels homes, perquè la mort va arribar al setè dia. Llavors, per totes les... Llavors, adaptaven tota la ciència que ells podien saber, que en alguns casos no era poca, adaptaven tota la seva creència. Llavors, és el fet d'intentar, bueno, dubtar de les teues creències, no? És un principi... Ara, de tota manera, hi ha graus i graus. Una cosa són determinades confusions, determinades tergiversacions, tot això, per exemple, que està passant amb el canvi climàtic en un sentit o en un altre, interpretacions pro domo, és un cas, per cert, de fenomen complex amb moltes derivades i amb moltes implicacions que no es pot simplificar de qualsevol manera. Però això seria un aspecte de la qüestió. Ara, aquesta història del creacionisme, aquest de Kentucky o d'altres, això ja no és ni ciència és frau, ni literatura. Això és frau directament. Això no? Ja és esperpent directament. És a dir, això està en el departament Vallinclanesc. És a dir, esclar, és una cosa que fa morir de riure. Però el que dia ella té molta raó, que se presenta com a científic. Sí, sí. Per això no li diuen creacionisme, li volen dir intelligent design. ¿Vale? I jo crec que aquí és el que ella intentava transmetre és que la ciència és una construcció social, una construcció cultural, i aquí torno a defensar aquesta idea de la crítica externa de la ciència també, que crec que és molt, molt necessària. No? Bueno, això és un ús de la ciència que fins i tot a la publicitat s'utilitza. No? Quan es diu això està científicament demostrat, s'utilitza el prestigi de la ciència per colar qualsevol cosa. Qualsevol iogurt és bio i està científicament demostrat, no sé què, però bueno, això ja és un altre tema. I els fòssils són els restes d'una gran paella i tothom s'ho creu. Jo també te voldria recomanar un assaig famós de Stephen Jay Gould, que està, crec que és en el Pulgar del Panda, no? Es diu Sombreros anchos, mentes estretes, i parla precisament de la grandària del cervell i com no van conservar el cervell de Cuvier, però tenien el seu barret, i era un barret, allò era
una ombrera més que un barret, i amb això vam intentar demostrar la superioritat del pensament francès front als anglosaxons emprenyadors del moment. I és un assaig preciós sobre com la grandària no representa res realment, no? I com hi ha una tendència a creure que allò gran per força de ser bo. Jo també voldria acabar ja, perquè així Joan Domènech em diu que hem d'anar acabant. Crec que s'ha... Ai, crec que hi ha una pregunta. Si ens hem deixat... Sí. Molt breument. Sí. Jo volia preguntar o posar aquí la importància del llenguatge matemàtic en tot aquest procés, en el sentit de que cada vegada pren més importància, intenta extendre a les diferents disciplines de la ciència i en certa forma parlem de ciències bàsiques quan més utilitzem el llenguatge matemàtic. Llavors, en aquest sentit, escollir les variables adequades que permetin ser susceptibles de ser utilitzades amb el llenguatge matemàtic i fer les prediccions, que és el que dona una certa també importància, com s'ha dit, l'anticipació, la predicció, doncs potser no hem parlat gens del llenguatge matemàtic, encara que no té que ser una condició sine qua non per ser considerat ciència, sí que vaig veient que cada vegada el llenguatge matemàtic intenta extendre's a les diferents disciplines doncs, de la ciència. Això és el que volia comentar. Sí, molt breument, en realitat això té a veure amb la quantificació, és a dir, la ciència mesura, paraula que per cert no ha sortit, i la mesura s'expressa bé amb llenguatge matemàtic. Tot i que el llenguatge matemàtic és una cosa i la matemàtica és una altra, perquè el llenguatge matemàtic, sobretot modernament, ja s'ha literalitzat molt, és a dir, una cosa és el llenguatge matemàtic algorítmic clàssic i l'altra cosa és el llenguatge d'aquesta matemàtica anomenada moderna, que és una expressió simbòlica de conceptes que ja són d'una altra dimensió, però bueno, aquí sí que descarrilaríem. No, és més que un llenguatge, que no hi entenc. És una estructura, el que passa és que aquí també hem de dir que hi ha hagut molt abús amb això també, no? Aquí és un moment bo per recordar en Margalef que deia que en ecologia una fórmula de més de 10 centímetres ja no és creïble. Jo tan sols per a claure l'acte crec que s'han reproduït moltes de les discussions que apareixen al número. Per tant, també estic content d'haver fet aquest esforç, d'haver unit a distints sectors i d'haver-los un poc esperonat, perquè al principi se'n resistien, perquè tampoc ningú vol parlar d'allò que fa. És curiós com tots sabeu que feu ciència, però no sabeu massa bé què és la ciència. I crec que ha estat molt divertida el col·loqui, la discussió, i que s'han reproduït això mateix que hem tingut aquí, aquestes discussions, també les hem viscut a València, les hem viscut a Alacant, en les distintes presentacions. Per tant, que no farem un altre número sobre què és ciència, perquè realment jo seguim un poc pegant voltes al mateix concepte i arribant a poc anem escatint coses, però crec que és important reflexionar sobre què és ciència i què no és ciència. No hem parlat de les pseudociències en cap moment, no han aparegut, però se podria haver parlat. De l'acupuntura, de l'homeopatia i de la gemologia i coses de geometeràpia, dels ovnis, és a dir, n'hi ha dels bruixots que apareixen tots els dies a les televisions i que a ningú s'espanta, dels horòscops als diaris, que cauen les seccions de ciència però se mantenen els horòscops. Tot això estaria bé que els científics, els que conreem el pensament, foren més exigents, intentarem d'alguna manera exigir un pensament més científic, més lluny del sentit comú i més prop del que hauria de ser el verdader coneixement, coneixement en majúscula. Molt bé, jo així vos agraeixo molt, ara vos animo a subscriure-vos a Mètodes, si encara no esteu subscrits, i vull que agrair a Joan Domènech Ros i a l'Institut d'Estudis Catalans per aquest marc tan incomparable per a presentar la revista. Moltes gràcies per haver aguantat fins al final i fins la propera vegada, quan hi hagi aquest número, que és Ciència 2. Molt bé.